Dilluns 18 de setembre de 2023, ja ho esteu llegint, cal tornar vacunat de Covid-19 a tota la població. Això ho diu l'exdirectiu de l'Organització Mundial de la Salut, Daniel López Acuña, al Periódico de Catalunya. Segons creu, és l'única manera d'esquivar les noves variants que ja han provocat un augment important de casos a tot Catalunya. De moment, però, només està sobre la taula la vacunació dels majors de 60 anys i de personal de risc. Avui parlarem de Covid, ho farem amb la Cora Loste, que és infectòloga de l'Hospital Germans Trias i Pujol, que ens respondrà algunes d'aquestes preguntes pel que fa a la situació, sembla que complicada, de la Covid a Catalunya. Així comencem el primer programa del Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Avui, però, comencem parlant d'una altra qüestió. Després abordarem la situació de la Covid i comencem parlant d'una situació tràgica que viuen molts veïns de la nostra ciutat, que són els desnonaments. De fet, hi ha previstos, en els darrers 15 dies que queden de setembre, una trentena de desnonaments, segons la plataforma Sant Roc Som Badalona. L'entitat anuncia que la majoria dels casos existeixen informes de vulnerabilitat en haver-hi menors o persones discapacitades. Perfils que, segons la llei catalana de l'habitatge, podrien adherir-se a un lloguer social. Ho hem conegut, per exemple, el cas de la Natàlia i la seva parella que conviuen a Sant Roc amb els seus 4 fills menors. Tot i que compleixen amb tots els requisits per tenir un pis social, han estat a punt de ser desnonats avui. Ara tenen 15 dies per trobar una alternativa, malgrat haver intentat negociar amb la propietat. La plataforma Sant Roc Som Badalona, que denuncia els grans tenidors, es neguen a oferir aquesta possibilitat, diu, malgrat ser obligatori per llei. En la mesa de emergencia estoy desde hace, yo creo que por lo poco, 4 años. Llevo tiempo ya intentando luchar para que me pongan un alquiler, porque yo no quiero estar de gratis, yo quiero pagar. Y bueno, pues no lo consigo y tenía hoy el desahucio y bueno, me querían echarme y me han dado solamente 15 días para coger mis cosas e irme a otro lado. Podríem dir que recull tot el ventall de situacions greus i situacions de les que la llei diu que protegeix, i tots hem sentit a dir i a molts llocs a dir: una família amb nens no pot ser desnonada. Això ho hem sentit a dir moltes vegades, doncs pot ser desnonada. I ho hem conegut aquesta mateixa tarda. Els cotxes contaminants sembla que podran seguir circulant per Badalona fins l'any 2027. I és que, segons ha explicat García Albiol en una piulada, l'Ajuntament aprovarà una moratòria de 3 anys en l'aplicació d'aquesta zona de baixes emissions, que s'aplicaria a l'1 de gener del 2027. D'aquesta manera, aquests vehicles més contaminants podran continuar circulant, malgrat que la llei deia que havia de començar a prohibir-se els cotxes contaminants a partir del gener del 2024. L'executiu local preveu aprovar aquesta moratòria en un ple d'aquest mateix mes de setembre. L'alcalde, Xavi García Albiol, assegura que han pres aquesta decisió pensant en tots els veïns de la ciutat, ja que no se'ls pot castigar, segons diu, en canviar-se el cotxe enmig d'un context d'inflació. Segons l'Ajuntament, les restriccions per circular per la zona de baixes emissions podria arribar a afectar la meitat dels vehicles de Badalona. Tampoc bones notícies pel que fa a la criminalitat a la nostra ciutat, i és que la nostra àrea, la de Badalona i Sant Adrià, és una de les zones on hi ha més delictes d'odi, o s'han denunciat més delictes d'odi de Catalunya. En concret, una cinquantena de denúncies entre 2020 i 2022. Segons dades dels Mossos, a més de la meitat d'aquests delictes arreu de Catalunya van ser perpetrats per menors de 35 anys. Els districtes de l'Eixample, Sant Martí i Ciutat Vella de Barcelona encapçalen la llista d'àrees policials on més delictes d'odi s'han registrat, i la segueixen la de Segrià, Osona i Badalona, que és la sisena amb més denúncies, juntament amb el Garraf. Pel que fa als motius, 4 cada 10 crims per odi i discriminació són per LGTBI-fòbia i un terç per raons ètniques o racials. Entre els menors d'edat, els atacs al col·lectiu LGTBI suposen gairebé el 78% de les infraccions comeses.
I polèmica a la nostra ciutat per la construcció, la instal·lació de l'escultura a l'exalcalde Frederic Xifré, que va ser afusellat durant el franquisme. I és que Esquerra Republicana acusa el govern d'Albiol d'aturar la instal·lació d'aquesta escultura per motius ideològics. Segons l'Associació Cultural Frederic Xifré, el museu va comunicar a l'entitat la decisió municipal al·legant que el cost del monument, que hauria d'anar a tocar de la plaça Pompeu Fabra, és massa alt. Esquerra considera que amb els tràmits pràcticament a punt, només hi ha motius ideològics que poden haver frenat el projecte de 86.000 euros. En una intervenció al programa Tot es mou de TV3, l'alcalde ha dit que cal fer un replantejament sobre com es vol fer el reconeixement a l'alcalde Xifré. Diu que va votar a favor en el ple perquè és un homenatge merescut, però no ha dit si el motiu de no aplicar o de no instal·lar aquesta escultura de moment és el preu. La partida per fer aquest monument d'inversions era 100.000 euros, el qual ho vam votar tots els grups municipals, i amb el govern on Esquerra vam participar vam aconseguir que fos de 86.000 euros, és a dir, un 14% menys d'allò que havíem pressupostat. No sé si això és molt car o és poc car, però jo crec que l'alcalde Xifré es mereix que hi posem tots els recursos per recordar la seva memòria. Estan tots els tràmits fets, està tot a punt, hi ha un consens per com ha de ser el disseny d'aquest monument i, per tant, doncs, no dilatem més aquesta situació per motius ideològics. I més crítiques, en aquest cas, dels comuns. Debaten un En Comú Podem per una piulada que ha fet l'alcalde Xavi García Albiol. I els comuns l'acusen de generar odi contra les persones migrades. És aquesta piulada que esteu veient. Així ho ha dit la presidenta del grup municipal, Aida Llauradó, en una publicació a les xarxes socials, on fa referència al text que l'alcalde també ha penjat a la plataforma que ara és coneguda com X. En concret, Llauradó titlla de xenofòbia de manual aquesta publicació de l'alcalde, on explica que amb nacionals d'alguns països en concret tenim un problema molt seriós. I ara us parlem d'una notícia curiosa, i és que a partir d'avui segurament veureu alguns contenidors del vidre una mica diferents, com aquests que esteu veient. Badalona tindrà contenidors de vidre inspirats en personatges de Disney. L'entitat Ecovidrio i l'Ajuntament volen atraure així l'atenció pel reciclatge dels més petits. Aquests podran dipositar les seves ampolles i pots en iglús que recordaran a personatges com el Buzz Lightyear, el Capità Amèrica o Malèfica. Durant un mes, fins al 20 d'octubre, els contenidors estaran ubicats a la plaça de la Plana, al barri del Centre, a l'Avinguda Marquès de Sant Mori amb Doctor Bassols, a Llefià, i a la Rambla de Sant Joan, a Lloreda. Badalona és l'única ciutat catalana que participa en aquesta campanya a tot l'Estat. L'Ajuntament posa en relleu que Badalona és una de les ciutats que menys recicla en tots els àmbits i que hi ha molta feina a fer. Badalona és una de les ciutats on en els darrers anys menys es recicla. Estem un 30% per sota de la resta de municipis i, per tant, aquest tipus de campanya crec que ajuden a prendre consciència per algú que a nosaltres és tan important, com és el tema del reciclatge, com és el tema del manteniment, de la neteja. I aquests dies s'està celebrant a Badalona la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. Per això, aquest cap de setmana haureu vist que alguns tallers, alguns carrers del centre s'han vist tallats. El carrer Francesc Layret, per exemple, va estar tallat al trànsit dissabte per acollir les activitats del Dia Sense Cotxes. Una quinzena d'entitats es van instal·lar també en un tram del carrer per sensibilitzar sobre la necessitat de reduir l'ús del vehicle privat. Durant la jornada també es va estrenar una campanya per incentivar la conducció segura dels patinets creada davant l'augment dels accidents amb aquest tipus de vehicle. Paral·lelament, la plaça de l'alcalde Xifré es va convertir en l'anomenat Parc del Trànsit, simulant un espai urbà on circular com a vianant o en bicicleta. Diumenge, una trentena de ciclistes van participar també en una bicicletada que va recórrer des del Parc de Montigalà fins al Passeig Marítim. I anem a parlar ara de cultura, i és que Badalona ha celebrat la 79a edició de l'Aplec de la Sardana. Ha estat el Parc de Calarnús, que ha acollit aquest diumenge aquesta edició de l'Aplec, que s'ha celebrat per última vegada en setembre i per última vegada en aquest parc. L'any que ve, l'entitat Badalona Sardanista preveu incloure la trobada a les festes de maig i traslladar-la al centre per atraure la gent jove. L'entitat reconeix les dificultats dels darrers anys per aconseguir que les noves generacions s'interessin per aquesta dansa popular catalana. Per això, aquest curs es vol crear un vincle amb les escoles i, fins i tot, donar a conèixer la sardana als alumnes d'una manera més innovadora.
I anem als esports i parlem de la Badalona, que no va aconseguir més que un empat en aquest enfrontament contra el Castelldefels, empat a 0 en aquest segon partit de Lliga. Els escapulats van dominar durant els 90 minuts del joc i van disposar de moltes oportunitats per marcar, sobretot a la segona part, però el desencert en els metres finals, les aturades del porter visitant Antonell i també el pal van impedir el gol dels de Santi Álvarez. Les ocasions més clares van ser una acció d'un contra un del davanter Toni Larrosa en el porter, amb el porter visitant, que va acabar amb rematada fora. Fins al final, els badalonins ho van continuar intentant, fins i tot amb un xut al pal de Sergi Romero i una xilena de Walid, que va sortir fora per molt poc. Amb aquest empat, el Badalona suma només un punt en dos partits. Ahir el Sigurd sí que va empatar a un a casa del Sant Gabriel, en un derbi on tot l'empat, es va poder veure la qualitat de les badalonines. A la primera part, les gavines van portar el ritme del partit, però sense aconseguir anotar, fins que Alba Gordo va obrir el marcador amb un gol de penal que va ajudar a motivar l'equip. En tornar als vestidors, les badalonines van fer una baixada del ritme important, mentre Marta Vissa, guanyadora o jugadora del Sant Gabriel, va marcar el gol local, un empat que les jugadores van viure com una victòria. I ara les gavines continuaran treballant per sumar punts de cara als propers partits. El següent serà a Fontsanta Fatjó el proper diumenge 1 d'octubre. També males notícies en bàsquet, i és que el Joventut no va poder revalidar la Lliga Challenge catalana després de perdre contra el Boet Mataró per 73-65. Les verdinegres van acusar una mala segona part en què van anotar només 22 punts. I això que el partit s'havia posat bé per la penya, que guanyava de 12 a l'inici del tercer quart. Però a la segona part les badalonines no van tenir sort, no van jugar bé, van anotar només 22 punts amb un 3 de 20 en triples. El Boet, que no va perdre mai la cara del maig, va treure l'orgull i va reaccionar de la mà de les quatre jugadores que la temporada passada estaven a la penya. No s'ha de passar per alt l'alta temperatura sota la qual es va jugar el partit, una situació límit que fins i tot va provocar interrupcions contínues a causa de relliscades. Fins aquí el repàs de les notícies de Badalona. Us recordem que ha començat a les 5 de la tarda un ple extraordinari a l'Ajuntament de Badalona, on ja sabem que s'ha aprovat una partida extra per invertir en climatització pel que fa a equipaments municipals com el Viver, com la Biblioteca Can Casacuberta, i també s'ha fet efectiva la renúncia del fins fa poc alcalde Rubén Guijarro com a regidor del Partit dels Socialistes. Tot això ho tindreu a l'informatiu a 8:45 del vespre. I ara és moment de recordar-vos també això que surt en pantalla, que tenen un telèfon per poder entrar en contacte amb nosaltres, que és aquest 659-00-42-74, que també ens podeu trobar a les xarxes socials, tant Instagram com a Twitter. 12 minuts passen de les 6, moment de l'altra cara de la notícia, amb el Miquel López. Bona tarda. Què tal? Romero, què tal? Escolta, fas molt de conjunt, eh? Avui vaig molt conjunt. El decorat... Avui vaig tot carbassa. Els tirants, la corbata, la teva cara, una mica... Sí, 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 està tot molt bé, molt conjunt. Tu també vas molt bé, tu que ets un home amb una certa edat, avui vas en blanc i negre, està bé. Bé, comencem amb una notícia tràgica, ja sabeu que aquesta secció... Sí, mira, parlant de blanc i negre. És, bàsicament, necrològiques i Elon Musk, el que acostumes a fer, i avui hem de lamentar la mort d'una de les grans estrelles de la ràdio esportiva, que era molt conegut, sobretot pel seu estil... I, vaja, perquè animava molt les tardes del futbol. Era l'animador. De fet, va fer de tot, eh? Va treure fins i tot discos amb molt d'èxit. Va estar casat un temps amb una presentadora de televisió molt coneguda, que es deia Maria Luisa Seco, molt coneguts als anys 70. Però era bàsicament conegut, per exemple, per l'època del Carrusel Deportivo, on ell era l'animador, bàsicament, de quan hi havia les retransmissions. I sempre començava... Mira, una cosa així, ell mateix ho explicava fa no gaire. Hola, hola! Hola! El de la emoción, el del espectáculo, el de siempre, el clásico, el único, el veterano, el del sonido imprescindible, el de la cadena. El de la cadena, que per cert és COPE, però va estar molts anys a la SER, perquè el Carrusel Deportivo estava a la SER. Doncs ens ha deixat amb una mala pista. Brutal, eh? Com animava. Sí, sí, sí. Pepe Domingo Castaño, que com tu dios, també va destacar per ser presentador de 300 millones, per exemple, un mític programa de televisió, i per compondre, juntament amb Julio Iglesias, un canto a Galícia.
Una de les grans cançons de M'has deixat estupefacte, això és una informació teva. Som molt amics, i de fet... Por Castaño o por Iglesias, la informació aquesta? Ho sé, perquè llegeixo la premsa. Però Julio Iglesias va fer una piulada dient que la matava. Eren molt amics, eren molt amics. Bé, parlem ara d'un actor que s'ha vist també implicat en un escàndol, oi? Sí, però això és una cosa diferent. Aquest senyor, que es diu Russell Brand, que potser no et sona molt, aviam, està lleig fer comparacions, però vindria a ser de tipus de fama, eh? Una mica com Broncano, saps? En plan que és un com humorista, monologuista, presentador, bastant estripat, diguem-ne, amb els seus comentaris. Bé, total, que aquí està parlant, quan encara no s'havia fet públic, està dient, avisaran d'alguna cosa que he fet jo malament, però no és veritat, això és una cosa que van en contra meva. Bueno, total, ha estat acusat de violació, agressions sexuals i maltractament. Quatre dones denuncien aquest humorista en una investigació que ha fet The Times, que The Times no és qualsevol cosa, és el diari més prestigiós de Gran Bretanya i potser del món, i Channel 4, que és un canal important de televisió. Bé, això està, doncs, mirant, sabíem què passa aquí, però ja et dic, les acusacions són molt fortes, el que diuen aquestes quatre dones, no ho puc reproduir aquí, però bueno, parlen de violacions, parlen de agressions sexuals, i ell diu que va tenir una època, diguem-ne, molt promíscua. Però no especifica si... Diu que tot el que vaig fer va ser consentit. Bé, doncs un nou capítol al qual ja estem acostumats, malauradament. I ara anem a un personatge que ja va citar la setmana passada i que n'ha tornat a fer de les seves. Nacho Cano. Van fer, suposo que van fer quan van reestrenar Malinche, aquest musical que ha fet Nacho Cano. Que és molt Malinche, diuen. És molt Malinche, bastant Malinche. El mateix gat que vaig fer la setmana passada, però veig que funciona igual, eh? L'has fet tu, el gat. Està bé. És possible que porti Summer a la samarreta per Summer? Sí, Summer. Està bé, és un... No, està bé. Encara estem a Summer, eh? Sí, no sé si fa per tu. Autumn encara no ha arribat. Exacte. Bé, total, que Nacho Cano es veu que li van fer allò que van fer uns quants mitjans de comunicació, entrevistes, allò que fan 7 o 8 de la mateixa tarda, i un dels que li va concedir va ser El País, però no ha sortit fins avui. Ja sé què va dir, no sé què, de que... Del Cristóbal Colón, no sé què va dir, sí. Le debe mucho a los españoles i tal. I ara què ha dit? Ara ha dit que l'Espanya actual és peor que la dictadura de Franco. Ha vingut a dir... Nacho Cano, amb aquestes declaracions aquí en El País, diu, es muy fuerte la dictadura en que vivimos. Esta dictadura se parece mucho a la de Franco. Diu, no puedes decir lo que quieras ni pensar como quieras, cosa que no és certa si tenim en compte el que està dient el mateix. Te obliguen a ser d'una manera, parla sobretot del tema cultural, y no es libertad lo que se está viviendo ahora. En fi, diu, los años de transición sí eran libertad. Bé, si volia promoció, en tot cas, pel seu espectacle, que hablen de mí, aunque sea mal. L'està tenint. Un terratrèmol. Per cert, hi ha hagut un terratrèmol al cap de setmana al Maresme, molt petit, de 2,5. Ara anem, però, a la Lluna. Tu sempre t'interessa més les coses especials que del costat, oi? No, t'interessa tu. Tu sempre em dius, quan hi ha coses de l'espai, coses així, digue-les sempre, que són sempre interessants. Un terratrèmol a la Lluna, aquestes imatges... No, no hi ha hagut un terratrèmol a la Lluna. S'ha descobert, segons un estudi que han fet, que aquest mòdul... Bueno, aquest no és el mòdul. Aquest és l'Apolo 17, gravat... Sembla de l'any 53, això. No, de l'any 72. Ah, i aquest és el que ha provocat el terratrèmol? Sí, perquè han deixat allà un mòdul. És a dir, això està gravat des d'un mòdul. Aquestes imatges a la mateixa Lluna. I ha marxat l'Apolo 17, s'han tornat, diguem-ne, cap a la Terra, però el mòdul s'ha quedat. Total, que segons un estudi que han fet, aquest mòdul i la presència d'aquest Apolo 17 hauria pogut causar, això és de l'any 72, diversos petits terratrèmols que s'han detectat al satèl·lit natural de la Terra, és a dir, a la Lluna, i que fins ara no sabien els científics de què venia. Doncs podia ser que fos causa d'aquest satèl·lit. No estava allò, jo diré, què m'importa? Estava allò que no dormia pels terratrèmols de la Lluna. Home, potser t'interessa més el següent tema. No, tampoc m'interessa més. Tampoc t'interessa? No, aquest comentari que has fet és molt maliciós. Si tu trobes... Sí que ha estat molt sorprenent aquesta notícia i sobretot... Una furgoneta. Aquesta imatge que veurem ara. Aquesta imatge, no aquesta, aquesta. No, aquesta? Trobes una furgoneta a la platja, això en concret està a la cala d'aigua freda, a Begur. Jo el primer que pensé és que hi ha hagut aquí una activitat sexual molt forta, però no és el cas, oi? Això sempre tu vas sempre el que més t'interessa o més t'afecta. Espero que l'altre no t'afecti tant, perquè què s'ha trobat aquí dintre? 2.300 quilos de haixix. 2.300 quilos, es diu aviat, eh? Però tu saps el que arriba a costar, o sigui, el que s'hauria pagat per aquests 2.300 quilos de haixix? És obvi que no ho sé, però tu deus tenir la data, no? No, jo tampoc. Només sé que són 30 quilograms d'haixix, 76 farcells de 30 quilograms cada un, 2.300 quilos, això... a la venda al mercat, no sé si hi ha algun especialista d'aquí, però una animalada de diner. No se sap què ha passat, ho han trobat allà, se suposa que era
que ho havien de, o havien de rebre-ho, diguem-ne, clar que aquí ha... o ho havien d'enviar cap a un altre lloc. Més aviat se suposa que ho rebien. Molt bé, doncs fins aquí el repàs de l'altra cara de l'actualitat, tot allò que és tendència a Twitter i a les xarxes socials. Miquel López, moltes gràcies. A vostè. Ara el que fem nosaltres és repassar els continguts que tenim avui al Badalona 360. Els contagis de Covid a Espanya estan augmentant per la baixada d'immunitat general. En un mes s'ha passat de 75 casos per 100.000 habitants a 137. Per aquesta raó, els responsables de salut han decidit avançar la vacunació. Avui sabrem si ens hem de preocupar o no per aquesta nova remuntada del virus. El recent documental sobre Rosa Peral i la sèrie El cuerpo en llamas de Netflix han tornat a posar de moda el cas de la Guàrdia Urbana. A més de Peral, el judici va acabar en presó per al seu company, el badaloní Albert López. En parlarem amb l'experta en successos, la tianenca Gemma Liñán. I avui acabarem el programa amb les amigues del Lolín Café, que ens portaran cada mes un convidat. Avui entrevistaran la badalonina Cristina Mauri, una de les dobladores en català més conegudes que ha posat veu, per exemple, el Xinxan. I hem de començar parlant, com dèiem, d'aquests contagis de la Covid, que, com ara escoltàvem, sembla que s'han disparat. En concret, hem passat de 75 casos per cada 100.000 habitants a uns 137. I, de fet, ja hem explicat aquests darrers dies que s'ha avançat la vacunació contra aquesta malaltia, sobretot a residències, a gent gran i també a persones de risc. En tot cas, també tenim algunes notícies pel que fa, per exemple, a la situació de la Covid persistent. De tot plegat, volem parlar avui amb la Cora Loste, és investigadora clínica del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germán Astias i Pujol i de la Fundació Lluita contra les Infeccions. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Bé, molt bé. Avui, justament, surt al periòdico una notícia que hem vist al principi del programa que fa referència a l'entrevista que fan a un exdirectiu de l'OMS, que diu caldria o cal tornar a vacunar de la Covid a tota la població. No sé si això és molt alarmista o si realment vostè creu que tard o d'hora caldrà, mireu, ara estem veient, no, o tard o d'hora caldrà tornar a vacunar a tothom. Bé, doncs, en la situació que estem, sembla que de moment podrem pal·liar la situació vacunant a la gent més vulnerable, no? Els pacients immunodeprimits, a la gent gran, gent amb comorbilitats, i sobretot a sanitaris, no? I gent que està en contacte, però res no descarta quina serà la situació futura, no? Si els casos van augmentant exponencialment, com ens hem trobat en altres onades, evidentment la vacunació és una arma molt potent que tenim. Aquest moment que ara estem vivint és fruit d'aquesta immunitat que ha baixat? Perquè ha passat molt de temps de la darrera vacunació o perquè el virus sí. ha mutat? Bueno, una barreja de les dues, no? O sigui, a mesura que hi ha més distància entre l'última vacunació i que, a més, aquest virus va viatjant per diferents continents i va mutant a través dels diferents contagis, doncs hi ha més risc de que la vacuna no sigui efectiva i que hi hagi més contagis i més transmissions. En tot cas, aquesta variant que ara estem coneixent no és una variant especialment més agressiva que les anteriors? No, no té per què. Sí que des d'Omicron s'ha vist que hi ha una mica més d'infectivitat, no? Que és més fàcil la transmissió, però sí que el fet d'estar vacunats, d'haver estat molt exposats en aquest temps, ja sigui una exposició natural com les pròpies vacunes, fa que les pneumonies o les malalties per culpa de la Covid no siguin tan greus en el pacient no immunodeprimit, però estem parlant de que sobretot els casos que despunten ara són pacients immunodeprimits, gent gran, vulnerables. Per tant, la majoria d'hospitalitzacions és això que dèiem, gent gran, vulnerable... Sobretot pacient immunodeprimit, o sigui, ja no tant potser l'edat, que el fet de ser gran d'edat ja és un factor a tenir en compte per ser de risc, però sobretot pacients doncs, que estan amb tractaments oncològics, tractaments amb fàrmacs que fan baixades de defenses, fàrmacs dins de la reumatologia o de malalties autoimmunitàries. Són pacients molt vulnerables a tenir una Covid greu. El fet que l'estiu hagin tingut aquest petit repunt fa presagiar una tardor més complicada o no té per què? Bueno, podria ser, però sabem que l'escenari de la Covid sempre ens acaba sorprenent, no? Sí que a l'acabar es veient una mica el despunt de casos, en el dia d'avui tampoc es pot alarmar molt. Tenim un lleuger augment dels casos, però sí que, clar, sol ser un presagi de que anirà més. Pensem que a més s'ajunta amb la grip, no? A la tardor, hivern, doncs, tenim moltes més altres afectacions respiratòries. I això acaba col·lapsant molt més l'àmbit sanitari. En tot cas, entenc que aquest estiu, pel que fa a hospitalitzacions, és una mica més que fa un any, per exemple.
és una mica més elevat, però estem bastant similars als números, no ha despuntat molt. Per tant, tampoc ens hem de preocupar en excés. Hem de ser cauts, no ser alarmistes, però saber que la Covid encara està aquí, no? Que no és una cosa que passatgera que va passar el 2020-2021 i ara ja... Més que res, perquè hi ha molta gent que en pot tenir conseqüències molt greus. La gran majoria de la població, doncs, probablement, si la passem, la passarem d'una forma asimptomàtica o lleu, però el contagi a gent de risc pot acabar portant pneumonies molt greus i inclús, doncs, acabar amb la mort, no? Hem de suposar que les vacunes, les que s'apliquin a partir d'ara, serviran per a aquestes noves variants? Sí, s'està fent vacunes recombinants amb que s'adaptin a les mutacions de les noves variants. Mm. I la vacuna IPRA, per exemple, que sé que l'Hospital Germà Trias i Pujol hi ha treballat, en breu es podria ja aplicar? La idea és que sí, el que passa que sembla ser... Això és notícies com molt d'actualitat perquè està totalment canviant. Estem pendents de si hi ha aprovació o no d'implementar-la. De moment sembla ara que es fa amb Pfizer i Moderna, però pot ser que en un perfil concret de... Més que pacients, volíem veure si inclús en l'àmbit sanitari es podia començar a administrar, però sembla ser que de moment potser encara esperarem una mica. En tot cas, recordem que Salut ha avançat aquesta vacunació a finals d'aquest mes a usuaris de residències i que a partir del 15 d'octubre també es vacunaran a majors de 60 anys i població vulnerable. També s'ha parlat molt de la Covid persistent, oi? I d'un estudi que heu liderat des dels germans Trias i Pujol. Així és. I què heu descobert sobre aquesta Covid persistent de gent que encara té alguns d'aquests símptomes des que va adquirir la malaltia fa més de 3 anys. Sí, doncs la Covid persistent, per posar una mica en context, perquè per desgràcia molta gent encara desconeix el que és el concepte de Covid persistent. És una persistència dels símptomes d'una Covid aguda, més enllà de passats 2 mesos de la infecció aguda i que persisteixen normalment doncs, fins a més de 2 anys. El que hem fet és, des de que vam començar a remetre casos a la unitat de Covid persistent fa ara ja gairebé 3 anys, 3 anys i escaig, doncs recollir tots aquests pacients amb Covid persistent i fer-ne una anàlisi de quin perfil de pacient és el que acaba desenvolupant aquesta síndrome. Veure quines diferències hi ha amb els pacients que no acaben desenvolupant una síndrome de Covid persistent respecte als que sí, i hem definit una mica les característiques d'aquests pacients. Els hem seguit al llarg del temps, al llarg de 2 anys, i el que sí que hem vist que hi ha una recuperació molt, molt escassa de la nostra cohort de seguiment, que hem fet de més de 300 pacients, només s'han recuperat 7,6% dels pacients. Dels 300? Dels 342, sí. I això se sap per què? Doncs bé, el que defineix aquest estudi és mirar una mica les característiques. No podem saber el per què, perquè la fisiopatologia de la Covid persistent encara és desconeguda, però ens aproxima una mica a les característiques que tenen aquests pacients. Veiem que el perfil de Covid persistent és més prioritari en dones, és com un factor de risc, podríem dir, el ser dona de mitjana edat, una mitjana d'uns 50 anys, i que bueno, el fet de tenir malalties autoimmunitàries prèvies també és un factor de risc per acabar desenvolupant una Covid persistent. El fet de ser home o d'haver estat ingressat a la UCI, inclús de tenir estudis terciaris, fa que trobem que hi hagi una major recuperació. Per tant, si parlem de Covid persistent, quin tipus d'estudi queda ara, diguem-ne, o què és el tot. Que falta tot? Queda molt tot per descobrir. No, perquè... descobrir l'estudi que hem fet és una descripció de com són les característiques dels nostres pacients. Descobrir com a tal, queden moltes coses per descobrir. Hi ha la hipòtesi de quina és la fisiopatologia, que són diverses hipòtesis, entre elles doncs, el reservori viral, que queda cantonat en alguns ganglis o a nivell intestinal dels pacients, una alteració de la immunitat d'una forma patològica contra el virus, alteracions de la microbiota, són diferents les hipòtesis que veiem que poden ser les que expliquen aquesta Covid persistent, però no s'ha demostrat com a tal quina és. Probablement no són excloents entre elles i un mateix pacient pot tenir diverses fisiopatologies comuns. I ara el que hem de fer doncs, és seguir investigant per determinar quina és i sobretot per trobar quins tractaments poden ser efectius per a aquesta gent. En tot cas, hi ha recursos per a aquesta investigació?
Menys el que ens agradaria, com menys sempre. Menys el que hi havia fa 3 anys, diguem-ne, sí. Però diguem que hi ha línies d'investigació obertes. Hi ha línies d'investigació obertes, però creiem que dins d'on vivim doncs s'està destinant potser menys del que ens agradaria. Quan viatgem i fem congressos i anem a veiem els nostres companys d'Europa i sobretot a Amèrica, veiem que s'està destinant moltíssims recursos a la investigació en aquest àmbit, perquè inclús ara ha sortit un estudi que estima que la Covid persistent tindrà una repercussió a nivell de qualitat de vida més alta que la que pot tenir el càncer o les malalties cardiovasculars. Llavors això a nivell socioeconòmic tindrà una repercussió altíssima. És repercussió per què? Repercussió a nivell de que són gent en edat laboral joves, que treballen i que es troben molt limitats en el seu dia a dia, que realment han d'agafar baixes laborals perquè tenen uns dolors terribles, molts tenen cefalees invalidants, alteracions neurocognitives, taquicàrdies, dolors toràcics, tota una sèrie de símptomes que fan que no puguin tenir el seu dia a dia normal. I això acaba repercutint a nivell socioeconòmic, perquè són malalts que necessiten el contacte amb la sanitat constant i que, a més, no poden treballar. A nivell de qualitat de vida, això és una afectació superimportant. No porta una mortalitat augmentada, però sí una repercussió en qualitat de vida molt important. Cora Lost, investigadora clínica del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Germans Tissé Pujol, de Fundació Lluita contra les Infeccions, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per venir fins aquí i explicar-nos aquesta situació de la Covid i de la feina que fan des d'aquest hospital, doncs, per intentar resoldre el cas d'aquestes persones que encara pateixen símptomes d'aquesta malaltia. I de fet no ha de ser del tot aquest hospital, perquè avui és el Dia Mundial de l'Equiparació Salarial i ja sabeu que amb això hi ha molt de camí a recórrer, òbviament, però ens hem acostat a un episodi, a una situació que en aquest cas és un exemple positiu de les dones de la neteja de l'Hospital Germans Tissé Pujol, que és un sector, doncs, òbviament, molt feminitzat. I això ens ho explicarà el nostre company, l'Àngel Hernández. Endavant, Àngel. Doncs efectivament, avui, dia 18, Dia Internacional de la Igualtat Salarial, ens hem desplaçat a l'Hospital Can Ruti, perquè en aquest recinte, a final dels anys 90, es va aconseguir la fita de la igualtat salarial dels homes i de les dones del servei de neteja. En aquell moment, les dones cobraven una mica menys perquè es considerava que el seu treball era menys de risc. Per això, per parlar d'aquest assumpte i de la conciliació familiar, tenim amb nosaltres la Verónica Gómez, portaveu del comitè UGT de l'empresa de neteja Endavant Multiserveis. Bon dia, Verónica. Hola, Àngel. Què tal? La primera pregunta, com deia, va ser una fita que es va aconseguir a final dels anys 90. Ens pots explicar una mica més bé en què va consistir? Doncs sí, aquesta és una fita molt important per nosaltres ja des de l'any 98, fa més de 25 anys, que tenim aquesta equiparació de salari entre homes i dones. Vam ser pioners i pioneres en aquest centre, pioneres més ben dit, en aconseguir aquesta igualtat salarial. Vosaltres, sobretot les dones que vau formar part d'aquest moviment, us sentiu especialment orgulloses, veritat? Especialment orgulloses, sí. Des de l'OGT sempre hem lluitat molt per la igualtat i ja en aquest centre, afortunadament, fa 25 anys que tenim aquesta igualtat entre homes i dones. I al camí, hi ha moltes pedres en el camí, una d'aquestes pedres que vau superar és la igualtat de salari, però ara també esteu lluitant per la conciliació laboral, veritat? La lluita sempre és constant, des del nostre sindicat la lluita sempre és constant. I en aquest moment, per exemple, nosaltres que som una empresa de majoritàriament dones, tenim molts casos de conciliació familiar i laboral. Per tant, l'empresa ha de fer també molts esforços per poder fer possible tot aquest escenari on cada família tingui resposta per les seves necessitats, tant per fills menors a càrrecs com per, de vegades, famílies com la meva, per exemple, que ja tenim fills més grans però que no ens empara la llei en aquest moment. I clar, em comentaves que la majoria de dones que la majoria de personal que treballeu són dones. Més o menys, quin és el percentatge doncs, de persones que demanen aquesta conciliació familiar? És una cosa més d'homes, de dones, o es parlen en termes de família? Perquè també potser hi ha homes que demanen aquesta conciliació. Definitivament, Àngel, és una cosa de dones. Són les dones qui prescindeixen de la seva feina moltes vegades per assumir la responsabilitat familiar. En aquest cas, també nosaltres és majoritàriament dones qui tenen la petició de conciliació familiar i laboral. I potser això els genera una greu inquietud perquè moltes vegades s'han d'ocupar més de la família i deixar de banda potser les seves aspiracions professionals, potser?
per descomptat, i el que els genera és sempre salaris inferiors i fins i tot això, prescindir de la seva carrera professional perquè han de dedicar-hi temps a casa. Doncs moltes gràcies, Verònica. Doncs això és el que diu la portaveu de UGT, on encara, tot i que s'ha avançat en termes d'igualtat, com és el cas del salari, encara hi ha, com havia dit prèviament, moltes pedres en el camí i la conciliació laboral és una d'aquestes que afecta de manera majoritària a les dones. Gràcies, Àngel. I ara comencem la nostra tertúlia. Saludem avui a Daniel Alfonso, a Joan Walter i avui a una nova cara en aquest programa, que és la Conxita Botey. Què tal, com esteu? Molt bé. Conxita, com estàs? Pues molt bé. Començant noves etapes de vida i amullant-me a les noves situacions després de 40 anys de treball docent. Mm. La Conxita va ser regidora de l'Ajuntament. Sí. Quants anys? Dos. Pues, primer coordinadora, 4 anys. De participació ciutadana, consells de ciutat i totes aquelles coses. I després, això és l'època de Maite Arqué? Maite Arqué, Jordi Serra. Mm. I després 8 anys a l'oposició, a la dura oposició, perquè l'oposició és molt dura. S'ha de pensar que els regidors que estan a l'oposició fan molta feina, però veritablement és molt dur. I ho has trobat a faltar una mica? Sí. Sí? Sí, sí. Sí, suposo que... Mira que la gent acaba molt cremada, eh? Ah, no, jo no, gens. No? No, jo gens. Jo crec que hi ha una mica de sang política per les venes. I tornaries si hi hagués una oferta? Sí, sí. Ah, mita-la. Sí, sí. Molt bé. Sí, sí, sí. Sempre és un valor, una persona amb formació acadèmica, per tant, sempre seria benvinguda en un ajuntament. Vols dir que hi ha molts regidors que no tenen formació acadèmica? No, home, jo crec que ara, per sort, bona part ja en tenen, no? Però durant molts anys hi havia manca de formació acadèmica i ella sempre ho va demostrar, els seus valors en aquest àmbit. Això no és garantia de res, tampoc, no. Eh? No, però ajuda. Però, Joan, jo crec que és un tema de sentit comú, eh? És a dir, sentit comú i una gran dosi de solidaritat i d'estimació envers els altres. Home, no, tot això és la part de col·lectiva. Sembla retòrica, però no ho és. El que pesa és la formació, i si no la formació, l'experiència. En el cas empresarial, per suposat que és d'utilitat en un ajuntament, crec jo. Dani, tu què tal? Bé. Bé? Ya, de retorno. Sí, bien. Bueno, de esto que decís, yo creo que también está el tema social, ¿no? De conocer bien la ciudad, conocer bien la sociedad, saber por qué puedes ayudar más y cómo puedes ayudar menos. Y está claro de que si tienes un bagaje y tienes unos estudios, pues hay ciertos trámites en el ayuntamiento que te ahorras y que ya sabes tú cómo tienes que tirarlo. Pero eso no forma parte del político, eso deberían ser los técnicos que lo hicieran. El político es el que debe de plasmar su idea y lo que ve en el entorno social a... Pero no solo el entorno social, Dani, esto está muy bien, pero para esto ya está Cáritas Diocesana. O sea, creo que el votante lo que te pide es organización y actuación, pero no solo la palabra ayuda. La ayuda no corresponde únicamente. Cuando yo estoy hablando de social, no hablo solo de ayuda. O sea, no es la palabra ayuda. Los empresarios también forman parte de la sociedad, por lo tanto también es social. Sí, pero eso nos ayuda al banco cuando nos ayuda. Bé. El extremo. Qui només us podia saludar, no cal que ara ho comencem al davant. Podríem començar al davant. Vull començar amb una qüestió que hem conegut aquesta mateixa tarda, que a més sé que el Joan Walter estarà content. Diu, deia Xavier García Albiol en aquesta pilota, que ara veureu en imatges. Diu, aprobamos aplazar hasta 2027 la entrada en vigor de la zona de bajas emisiones en Badalona, que tenía que entrar en vigor el 1 de enero de 2024. No se puede castigar a los vecinos a cambiarse el coche en medio de un momento económico tan difícil, deia l'alcalde de Badalona, que això ho ha d'aprovar. Sap que ho aprovarà perquè té majoria de 18 regidors en el ple municipal, per tant, aprovarà aquesta moratòria, tot i que l'anterior govern ho havia deixat tot preparat per començar a sancionar aquests cotxes contaminants a partir del gener del 2024, perquè enteníem, i no sé si el Dani això m'ho pot corregir, que hi ha una normativa que l'obliga. O pensàvem que hi havia una normativa europea, no sé si europea o espanyola, o europea i espanyola, que obligava a que els municipis de més de 50.000 habitants havien d'aplicar una sèrie de restriccions als cotxes contaminants. I això entrava, debería haber entrado este año. Això havia d'entrar en vigor aquest any. I este año estamos en moratoria. De fet, ha entrat en vigor, però no es multa. S'havia de multar a partir del 2024, quan hi havia ja unes càmeres de seguretat posades. Entenc que si García Albiol aprovarà això és perquè deu tenir competències per fer-ho. Bueno, és una llei, eh? Bueno, ja veurem les sancions que poden venir d'Europa o no. Yo no lo tengo tan claro de que pueda hacerlo, o sea, poder hacerlo, claro que podrá hacerlo, pero las sanciones a las que nos abstenemos ya veremos
poder hacerlo. Que el que passa és que hi ha un espai de moratòria, és a dir, primer la Unió Europea el que et fa és que un cop signat el Pacte Verd per al Clima et dona uns anys de transició, no? Aleshores, el govern espanyol va aprovar aquesta llei de canvi climàtic i de transició energètica. I, evidentment, amb la paraula transició, d'alguna manera, el que està passant en alguns municipis, després del que jo he estat llegint i tal, és que cada municipi va fent el seu propi procés. Aleshores, no és un tema sancionador. Jo crec que l'Estat espanyol ni la Generalitat en cap moment sancionaran a Badalona per no portar a terme les zones B, però que sí, que en un moment determinat o un altre s'haurà de posar en pràctica. El que hauríem de pensar és per què no? És a dir, si des de tots els espais i des de tot el món científic ens estan dient que estem arribant tard al canvi climàtic, per què una mesura que ja està aprovada i que l'única cosa que cal és desenvolupar-la? Per què aturar-la? Perquè, segons diu, afectaria, segons diu García Albiol, a la meitat dels vehicles de Badalona. Per tant, la meitat dels vehicles de Badalona, si no es fes aquesta moratòria, s'haurien de canviar el vehicle. No és així. Això és el que diu García Albiol. Això és el que diu l'Ajuntament, crec, amb una nota. Joan, tu has estat sempre partidari de no aplicar aquesta... Absolutament. En primer lloc, no per una part egoista, perquè, com saps, tinc motos de col·lecció que no... amb una sola de baixes emissions no podrien circular només el dissabte i el diumenge. O sigui, no les podria utilitzar entre setmana. Per mi m'és igual, però jo al fi i al cap les faria servir el fi de setmana. Però la quantitat de persones que tenen vehicles, que tenen 20 i 22 anys, que per cert passen la ITV regularment cada any, els vehicles estan en bon funcionament, i quan els van comprar contaminaven o no, aquests són els perjudicats. Per tant, la mesura del Xavier García Albiol com a alcalde de Badalona és per aplaudir-la. Sent tant així que els clubs de motos clàssiques de Barcelona estan aplaudint el Xavier García Albiol per aquesta mesura. És per felicitar-lo, amb ell i el seu govern. Això va ser una qüestió forçada de l'Ada Colau, que, com sabeu, va forçar inclús la seva pròpia vida amb coses com aquestes. No? Jo no crec, bueno, que Joan, disculpa. Esto no fue... el Dani? Esto no fue solo y exclusivamente de Ada Colau. Ayuso también está haciendo lo mismo, sí, en Madrid. Pero mucho más reducido. Ayuso tiene la zona central. Hay cosas que... Barcelona es toda Barcelona. Que sí que está bien saberlo. O sea, la ley tiene lagunas y que está mal hecha. Pues hay cosas que sí que están mal hechas. No. Y que puede ser mejorable, por supuesto. Pero es una normativa, bueno, y no ver de que esto es algo que tenemos una crisis medioambiental, no verlo, es un negacionista medioambiental. Y yo creo que lo que hay que hacer, es que los autónomos ya tenían una mejora dentro de la normativa. Lo que hay que hacer es, si realmente te crees de que tienes que poner medidas sociales para que toda la gente que no pueda comprarse un coche pueda acceder a él, búscalo por ahí. Pero lo que no hagas es decir, no, lo aplazamos 3 años y ya veremos lo que pasa. No, lo aplazamos 3 años y pone encima de la mesa medidas para que la gente que no se pueda comprar un coche pueda acceder a él. Teorías de las izquierdas, realidades de las derechas, si quieres llamarlo así. Ley suspendida hasta el 27. La realidad es el cambio climático. Esas son las realidades. Explícale a un pobre autónomo que tiene una furgoneta de 22 años y que ya no puede ni pagar los autónomos. Dile, no, además usted se va a cambiar el vehículo. Pero Joan, disculpa. ¿Con qué fuerza moral le dices esto a un pobre trabajador? Y te lo está diciendo un empresario. Yo pienso que es una mica demagògic, en el punt en el que... I amb tot el meu respecte, imagina't que les grans empreses defensin l'emissió de CO2 perquè no poden tancar la seva empresa i perquè no poden deixar els 3.000 treballadors que tenen sense feina. A veure, totes les mesures climàtiques són imprescindibles de prendre, i no el 2027, el 2017. Aquesta és mínima. Aleshores, el que no pot ser és que quan ens estan advertint que el canvi climàtic ve donat precisament per les emissions de CO2, que nosaltres, una mesura que ja la tenim al damunt de la taula, la tirem enrere. I si tu analitzes veritablement els cotxes que estarien afectats, a veure, jo avui mirava, m'he posat allà a Francesc Layret a mirar els cotxes, i cotxes amb matrícules inicials amb B de Barcelona o amb D de Dinamarca o amb C de Catalunya, n'hi ha poquíssims. Però roda més perquè la llei no actuï. No, no, perquè aquest pobre home no s'ha pogut comprar el cotxe. Però des de l'aeroport de Barcelona i aquells avions allò sí que contamina de veritat. No els ets privats, les línies de baix cost. És que amb això també s'han de prendre mesures amb aquests viatges
viatges privats i aquests viatges de business, que també contaminen moltíssim. Però el que està clar és que una mesura que ens estan dient tot el món científic, que s'han d'anar prenent mesures i s'han de fer passos, tirar-la enrere, és que no té cap sentit. Ara, una cosa és que em diguis que hi ha potser un autònom que té una furgoneta que no se la pot canviar perquè ha arribat el moment de que la seva furgoneta contamina. Busquem mesures que puguin ajudar en aquesta gent. Amb què l'ajudaràs? Si no l'heu ajudat mai en res, el pobre autònom. Hay medidas, lo que pasa que Walter no se habrá leído la normativa, pero hay medidas que estaban puestas, por ejemplo, que todo aquel que se va a jubilar, que le quedan 5 años para jubilarse, no hacía falta que se cambiara. Y obviamente no te lo has leído porque las motos clásicas sí que pueden entrar. No, señor. Todas aquellas que tengan una antigüedad, las matrículas históricas. Bueno, pues entonces no se las. Las históricas y la gracia de un vehículo antiguo es que tenga 62 años y sea Barcelona 384-127. No es un vehículo histórico, es un vehículo que pasa a la ITV. Es muy diferente, histórico o antiguo. Bé, veurem què passa quan s'aplica aquesta moratòria. Repeteixo la meva felicitació per això, i vull fer-ho ben extensiu. Ja ho he fet tota la tarda en les xarxes socials a les que jo pertany. Cuando vengan los índices de contaminación de Badalona, espero que digan lo mismo. Será el problema por el pobre autónomo. Por el pobre autónomo o por mi Montesa Impala voy a... Mamá. Escolteu, hi ha hagut també una mica de polèmica avui per una nota que també ha fet Esquerra Republicana en què acusaven a Xavier García Albiol d'impedir l'escultura de Frederic Xifré per raons ideològiques. Una escultura que es veu que ja estava com molt tramitada i que havia de costar prop de 86.000 euros. Segons diu Esquerra, els motius que dona el Museu de Badalona o l'administració és que el preu és massa alt. L'alcalde avui ha comparegut a TV3 i ha explicat que s'ha de replantejar aquest reconeixement, que ell està d'acord, de fet, i va votar a favor. No explica ben bé els motius. I no sé si voleu dir alguna cosa sobre això, perquè ja fa molts anys que estava prevista algun tipus d'homenatge. Aquí va ser un alcalde afusellat pel franquisme i s'ha demorat molt, i ara quan sembla que estava tot preparat, doncs vaja, està tot aturat. Jo avui recollint papers recordava que això es va aprovar amb una moció del 31 de gener del 2017, és a dir, imagina't. Aquest reconeixement a l'alcalde Xifré ja fa 6 anys que està aprovat. Aleshores, no entenc quan l'alcalde Albiol diu que vol reconsiderar aquesta escultura o aquest homenatge o aquest símbol en base a què, perquè el que sí que queda clar és que l'alcalde Xifré va ser una persona que va fer una feina política molt, molt, molt reconeguda, que en el moment de la Guerra Civil Espanyola va ajudar a moltíssima gent, tant de gent republicana com de la gent franquista, que en la seva sentència de mort ni tan sols el fiscal havia demanat la pena de mort, havien demanat una pena de 30 anys, però que els jutges van determinar aquesta sentència de mort, i que va haver moltíssima gent, doncs he llegit els rectors de les esglésies de Santa Maria o de Sant Josep o el prior de la Cartoixa, que van avalar perquè no es portés a terme aquesta execució. I es va portar, doncs, no ho sé, per què aturar aquest reconeixement, no?, a l'alcalde Xifré. A mi em sap greu, perquè em dóna la impressió que de vegades a Badalona ens falten com compromisos i simbologies de poble, no? I aleshores una persona com l'alcalde Xifré, que està reconegut, perquè així ho diu la documentació, doncs que va ser una bona persona, un bon home, un humanista, i que va ajudar a moltíssima gent, doncs el que dèiem, una cosa que ja està reconeguda i que està aprovada i que el projecte ja està molt avançat, bueno, no sé, ja ens explicarà el govern per què al final això no es desenvolupa. És una decisió de govern. No acabo d'entendre. Amb el que sí que coincidiríem tots és que amb la figura de l'alcalde Xifré, d'aquí vaig poder llegir unes memòries, no tenia cap delicte de sang. Per això, no tenia cap delicte de sang. Per tant, el seu afusellament era, crec que, absolutament innecessari i va ser un dels molts errors que es van cometre amb una... Perquè hi ha algun afusellament que sigui necessari, diguem-ne? No crec que necessari, no, però bueno, deixem. D'acord. Bueno, això, la pena de mort ens donaria per tot un capítol, però bueno, no hi entrem amb això. No, en qualsevol cas, un afusellament totalment, doncs, injust, considerem-ho per aquesta vessant. Ara bé, crec que ha arribat al punt que, senyors, ja no remuguem més temes de la Guerra Civil, perquè si no podria dir-te que per què no la família Domènech, quin avi va ser tirat viu a les feres de Barcelona,
capítol que es pot llegir al llibre Les Txeques de Barcelona, on hi ha un capítol que parla de Badalona i explicita tot això, poder també mereixeria un reconeixement la gent que va ser víctima del Front Popular a l'any 1935 i inicis del 36. Crec que és un tema, la Guerra Civil, que ja l'hem d'anar obviant, perquè si no està abocat a que sigui un remember constant i això s'ha d'acabar. Ara, el de l'estàtua de l'alcalde o la figura de l'alcalde Xifré, desconec, és una decisió de govern i els seus motius i raons tindran. Dani? Bueno, acabo de quedarme sentado escuchando discursos más propios de Vox y de... O sea, me quedo un poco alucinado con lo que acabo de escuchar ahora. Pero bueno, volviendo para atrás, que me he quedado en shock, yo creo que lo del alcalde de Xifré se hará la pregunta oportuna, si no la hace Esquerra Republicana, la haremos nosotros y veré el motivo real, porque... Si dijéramos que es porque internamente el ayuntamiento tiene deficiencias y que vamos a priorizar otras cosas, pues bueno, oye, miremos a ver en qué lista de las prioridades está. Pero si es por una decisión política, no cuadra con lo que hemos visto en los plenos, donde el PP nunca se ha opuesto a esto. No, se va a votar a favor, ¿no? Sí, bueno, sí, vota a favor. Nunca se ha opuesto. Por lo tanto, no sé, tienen que ser corresponsables con eso. Y obvio todo el comentario que ha hecho... compañero, porque no, me parece lamentable y me parece rozando el fascismo. Si un día quieres hacer un debate, Dani, de la Guerra Civil Española, te explicaré cómo funcionó todo esto. Y lo sé por los dos lados, además. O sea que no todo fue un camino de rosas, ni en preguerra ni en posguerra. No ha sido un camino de guerra, no ha sido un camino limpio ni nada, pero lo que no está bien es hacer ciertos recordatorios que estás poniendo encima de la mesa rozando el fascismo. Per cert, també heu comentat avui, Dani, de la teva formació, dels comuns, que han fet una piulada a la Eida Llauradó, on lamentava d'alguna manera una piulada, que també hem comentat a l'informatiu de l'alcalde, una piulada on feia referència, segons diu Eida Llauradó, les persones migrants d'una manera que, segons creu Llauradó, doncs no ha estat la més acurada, i diu que és, crec que diu xenofòbia de manual. Diu exactament la piulada d'Aida Llauradó, que ara exactament, quan trobi el paper adequat, et diré què és el que diu l'alcalde. En tot cas, ho esteu veient ara en pantalla, i és una piulada que fa Xavier García Albiol. No trobaré el paper. Però vaja, ho pot llegir algú? Ara... Diu que l'alcalde Albiol no pot seguir generant odi contra les persones migrades, però... Diu, els delinqüents nacionals no assenyala perquè voten. I en concret assenyala aquesta frase que diu amb determinades nacionalitats tenim un problema, diu García Albiol en aquesta pilada. Tani, explica'm-ho. Bueno, el tema es que aquí Albiol, de todos los casos que hay en Badalona que pueda haber de delitos, menciona este y menciona el tema de la nacionalidad. O sea, lo importante de aquí no... no es el delito, no ha cogido este caso porque sea el delito este concreto, sino ha cogido este caso porque el que ha hecho el delito es de otra nacionalidad. Esto es xenofobia de manual. No sé si lo dice así Aida tal cual, pero lo digo yo y que venga Sor Racimo y que lo ratifique. Se ha vuelto a equivocar como hacía tiempo que no hacía Albiol en este sentido, desde Limpiando Badalona. Això anava a dir que aquest tipus de missatges ell últimament no n'estava fent gaires, no? Sí, sí, s'estava... Justament aquesta transversalitat és la que l'ha dut segurament a l'alcaldia, no? S'ha intentat lavar la imatge esta de Limpiando Badalona i aquí ha vuelto a sus raíces donde ha puesto encima de la mesa, pues eso. Que cuestionen un delito en forma por donde venga la nacionalidad, ¿no? Bueno, yo creo que las estadísticas no dicen eso y aunque lo dijeran, lo que hay que ponerse es a trabajar si fuera así, pero no es el caso aquí en Badalona y no creo que tengamos que hablar de esto, sino simplemente remarcar, stop. Disculpeu, ja he trobat el paper, diu García Albiol en aquesta piulada, que a més esteu veient en pantalla, diu, amb nacionals d'alguns països en concret tenim un problema molt seriós. Això és el que diu aquesta piulada, entre d'altres coses, que és el que ha fet que Aida Llauradó, de Badalona en Comú Podem, doncs hagi escrit aquesta piulada, que també heu vist abans, i que diu exactament xenofòbia de manual, en referència a aquest text. Això el que passa és que comentaris d'aquests que són, jo crec que són desafortunats, l'únic que fan és crear una situació entre el veïnat que no cal. És a dir,
El que s'ha de tractar és ballar per la convivència de totes les sensibilitats existents al nostre poble i intentar i buscar ponts on la gent s'hi trobin, perquè tots aquests tipus de comentaris que parlen de nacionalismes i de nacionalitats i de nouvinguts, mal portats, al final el que fa mal és a la pròpia ciutat. Que jo continuo pensant, parlant del CEP i parlant de l'alcalde Xifré, que és que estem en un moment que trobo com a la població de Badalona desil·lusionada. Aleshores, comentaris i batalletes d'aquest tipus no ajuden. Bé, una part desil·lusionada, no? Jo crec que força gent desil·lusionada, mira què et dic. I tu creus que aquesta desil·lusió és la que ha portat a García Albiol a l'alcaldia? No ho sé, jo crec que hi ha molts factors perquè el Xavier García Albiol hagi estat alcalde de Badalona. Hi ha molts factors, no un únic. Joan, tu vols dir alguna cosa? Polítiques de Twitter no és el que més m'entusiasma ni el que més m'agrada, però estic segur que ell ha fet aquest tuit pensant en el que escrivia. I que hi hagi una vinculació entre delinqüència i immigració, numèricament, tu, Dani, l'has insinuat, que hi havia unes xifres que podien llevar a pensar d'aquesta manera. No, que no les hay. Yo garantizo que no las hay. No es programa para tratar este tema, pero me imagino que si un día quieres, pues comentamos la población de las prisiones de Cataluña y te quedarás asustado en la proporción de inmigración que hay. Pero bueno, vincular inmigración y delincuencia es un problema. Son números fríos y asépticos. Si tienes en cuenta que la población de Cataluña, la inmigración es un 15% y el 70% de una prisión son inmigrantes, pues cuando quieras este tema lo debatimos. Pero bueno, entiendo que no es positivo hablar de esto. La delincuencia es delincuencia y el delito es delito. Lo haga quien lo haga, lo produzca quien lo produzca. Aquest és el missatge. Estic d'acord, i aquest és el missatge. Ara, si el senyor Albiol ho ha escrit... Ens queden pocs minuts. Una última qüestió que avui no para de parlar-se fora de Badalona, molt ràpidament. Estem parlant d'aquesta votació que en principi s'ha de fer demà a Europa per garantir aquesta oficialitat del català. Que podria ser que s'ajorni aquesta votació perquè cal unanimitat de tots els estats membres i sembla que no hi és aquesta unanimitat i que inclou el català, el gallec i l'eusquera i sembla ser que segurament, com no està garantida aquesta unanimitat i no pot haver-hi cap vot en contra, possiblement s'ajornarà. Portem uns quants dies parlant del català a Europa, a banda de català al Congrés dels Diputats. No sé si creieu que és un debat necessari, si és un debat... Jo crec que era un dels temes posats sobre la taula per la designació de la presidenta del Congrés i aleshores jo crec que el govern espanyol ho defensarà allà on toqui i crec que al final el català i l'eusquera estarà presents a la Unió Europea. I el gallec. I el bable. Són les cooficials, és a dir, el bable no és cooficial. Els cooficials són el català, el gallec i l'eusquera. I jo crec que aquestes tres llengües cooficials a l'estat espanyol, i sobretot la nostra, estaran a l'abast de la Unió Europea. No tinc res a dir, ni que el Congrés de Diputats s'utilitzin totes les llengues que vulguis. Ara tenim comportaments de país ric quan realment no som un país ric, però crec que el català mereix un reconeixement i el té en aquestes formes. Què vols dir això del país ric? Home, doncs que sincerament que Espanya no és un país que pugui... que té tanta riquesa com per anar mantenint situacions d'aquest tipus que el que fan és encarir un dia a dia. No m'imagino un diputat de català... Ho dius per l'ús de traductors? O per què? Jo crec que és innecessari. Ara bé, si vosaltres considereu que això és un bé per la llengua, per l'idioma català, us ho reconec i endavant, no hi ha res a dir. Joan, perdona, els governs, l'única cosa que han de fer és, amb el seu pressupost, ser el més justos possibles i els més equitatius possibles. Ni rics ni pobres. És a dir, es tracta de tenir un govern el més just possible. Perquè de coses estalviar una localitat o una comunitat o un estat n'hi haurien tantíssimes que jo penso que defensar part de la nostra cultura ha de ser un dels punts números uns. Dani, acabarem amb tu. Sí, no, el tema a mi me parece imprescindible, que cada uno se tiene que expresar en su lengua y como quiera, y tiene que ser ahí en todos los estamentos. En Europa el tema del gallego no es problemático porque los compañeros de Galicia hablan en gallego porque están los portugueses y vale para lo mismo, ¿vale? Luego, como aclaración, por eso... Ella tenía razón en lo que dice del vasco y del catalán. Pensemos de que simplemente Suecia, que parecía que era un partido de Suecia que se estaba oponiendo, decir que habla más gente catalán que sueco.
Daniel Alfonso, Conxita Botey, Joan Walter, moltes gràcies. 2 minuts seran les 7 de la tarda, fem una pausa i deixarem la política una estona i parlarem d'altres qüestions. Fins ara. El meu cor. Les meves mans. Productes propers de la nostra terra. Comprar a Condis és tot un món. I el nostre món ets tu. La setmana. Tot el que ha passat a Badalona, resumit en 60 minuts. El 18 de setembre de 1970 va morir una institució, el meteoròleg, astrònom i sismòleg Eduard Fontseré. S'apagava la vida del que podem dir va ser el pare de la meteorologia professional a Catalunya. Va ser el fundador i director del Servei Meteorològic de Catalunya i, sobretot, va ser un referent per a molts professionals. Abans de la guerra va ser l'ànima de moltes iniciatives dedicades a l'astronomia, a l'observació i a la predicció del temps. Durant el franquisme, a més, va contribuir des de la clandestinitat a mantenir moltes activitats científiques a Catalunya. Cal reivindicar la feina i el llegat d'aquest gegant de la ciència una mica oblidat. Un gegant que, per cert, va morir quan ja havia complert els 100 anys, el 18 de setembre de 1970, un dia per a la història. Ha passat esportivament a Badalona durant el cap de setmana. Cada dilluns, l'Esport a Terra, Televisió de Badalona. I ara és moment de parlar de, no sé, aquests dies, els dilluns, parlem de salut. Avui hem canviat una mica el tema, eh? Parlem una mica d'educació, també de salut dels més petits, perquè ja fa uns 15 dies que ha començat la rutina escolar, on s'han d'adaptar no només els pares, sinó també els infants, que han de tornar a agafar aquesta rutina. Per això m'hem convidat a la Noelia Pastor, que és mestra d'educació infantil i psicopedagoga, perquè ens expliqui una mica com tornar a agafar una mica aquesta rutina. Molt bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com estàs? Molt bé. Difícil agafar
agafar aquesta rutina, diguem-ne, després d'una aturada que és tan llarga, no?, pels infants, com són 2-3 mesos de vacances? Doncs una mica igual, que també és difícil per nosaltres, doncs, com a adults, per ells també ho és. A més, clar, ells estan acompanyats pels seus pares o les seves mares, per la seva família, que també els està costant, doncs, tornar, doncs, a la seva feina o engegar tot com aquest any nou, com si diguéssim, doncs per ells també se'ls suma com aquests dos canvis, no?, de la família i també el seu. Hi ha moltes ocasions, doncs possiblement un canvi de mestre, potser algun company nou que tampoc coneixen, fins i tot algun canvi d'escola, sobretot en els més petits de la casa, no?, que molts han de començar l'escola, doncs, de 3 anys i això encara els costa més i dificulta més, doncs, tornar a començar, doncs, tots aquests hàbits, totes aquestes rutines que tenien potser ja adquirides i que necessiten tornar a començar de nou. Què és el que més els pot costar de tot això que has dit? El tema d'anar a dormir d'hora, per exemple, per començar el col·le aviat, no? Sí. Això és el que més els pot costar després d'aquesta flexibilització de l'estiu, que fan una mica el que volen? Exacte. El que més els costa, sobretot, és el tema aquest del descans, no? Després, el tema de les pantalles. També, doncs, en els últims anys ho notem moltíssim, no? Doncs que hi ha un abús molt gran de les pantalles i que no és ni una crítica ni res, simplement és una realitat, no? Doncs que cadascú, cada família ho gestiona com pot i també com vol. I és evident, doncs, que les pantalles cada vegada són més presents a casa i això fa també, doncs, que hi hagi una petita addicció, no? I què passa? Doncs que després també això ho necessiten en el seu dia a dia i és molt difícil. Aleshores, doncs clar, també el tema del descans els costa moltíssim, doncs, anar a dormir abans. I també possiblement el tema, doncs, de l'alimentació, no? També una miqueta, però sobretot és el descans i les pantalles. Clar, els pares també durant l'estiu acostumen a passar més temps amb els petits, no? És possible que ara aquesta absència, la conciliació laboral, que és tan difícil, els pugui costar més? Exacte, és el que comentava abans, no? Doncs de que no només és simplement, doncs, començar una altra vegada amb els hàbits i rutines, sinó que també hi ha un canvi, doncs, molt gran, no? Doncs perquè tornes a començar tot, l'adult de referència, en aquest cas, doncs, el pare, la mare o qualsevol altra persona del nucli familiar desapareix d'alguna manera i passes d'estar, doncs, les 24 hores del dia amb aquesta persona hasta de 6 a 8 hores amb una persona, doncs, que inicialment no coneixes i que no tens un vincle fort o que potser coneixes però, clar, fa 2 mesos que no veus i que trobes a faltar, doncs, als teus adults de referència. O sigui que, a més d'intentar incorporar novament tots aquests hàbits, doncs es suma aquesta part emocional que també és molt important, no? I com els podem ajudar? Els pares i mares com poden ajudar aquests nens amb aquests canvis? Doncs, aviam, primer de tot és paciència i respecte. Jo sempre m'agrada com molt utilitzar la paraula respecte, perquè és molt important respectar, doncs, el ritme de cada infant, no? Doncs perquè tots som diferents, igual que nosaltres, i no tots, doncs, accepten, per dir-ho d'alguna manera, els canvis de la mateixa manera, no? Aleshores, clar, comença l'escola i tu també vols, doncs, que s'apuntin a extraescolars, que facin futbol, bàsquet, hoquei, el que sigui. A més, que jo vinc tard a buscar-te, vindrà l'àvia o vindrà la cangur o qui sigui. Tots aquests canvis de sobte, doncs, per ells són impactants, no? I això de vegades pot fer, doncs, alguna regressió i fins i tot, doncs, que a la nit no puguin dormir. No és tant un no voler, sinó un no poder, no? O sigui que l'empatia, en aquest cas, dels adults també és molt important. L'empatia vol dir, en part, no allò d'has d'anar a dormir, sí, sí... Exacte, o és que aquest nen o aquesta nena no vol dormir i cada nit fa el mateix, doncs no, per què està passant, no, això? O sigui, buscar més l'origen, o potser és que et necessita una mica més present al seu costat, o, doncs, això, no?, que necessita bàsicament que hi siguis, no? Parlaves abans del son, ho has dit ara mateix, que suposo que també és molt difícil acostumar els nens a tornar a agafar aquesta rutina de la son, però és important. Molt important. Ho dic perquè hi ha molts pares, que això cadascú fa el que vol, no?, però el nen se'n va a dormir tard, el dia següent es lleva i ha dormit molt poques hores... Clar, aquí els límits, que depèn de cadascú, però és recomanable, suposo, que l'infant tingui un horari, diguem-ne, molt marcat per anar a dormir? És important, com tu has dit, la paraula límit. A mi m'agrada molt utilitzar aquesta paraula perquè trobo que és una paraula que, tot i que puguis sobtar perquè penses,
és limitació, no? Doncs els límits donen seguretat i donen confiança i ens ajuden a acompanyar en el desenvolupament de l'infant, no? Aleshores, aquests límits són molt presents en el dia a dia de tothom i encara més dels infants. Per tant, és molt important posar aquest límit. Evidentment, com nosaltres, hi haurà dies que estàs més cansat o menys i necessites anar a dormir abans. Però hi ha un límit. No pot un infant de 4 anys anar a dormir a les 11 de la nit, perquè aquell infant no haurà descansat tot el que necessita per a l'endemà estar en plenes condicions, no? Després és quan potser s'enfada davant d'un petit conflicte, doncs té una rebequeria molt gran, i aleshores l'adult que l'està acompanyant doncs es posa dels nervis, no? No ho dic pels mestres, o per les mestres, sinó també per les famílies, en el sentit que l'infant ha de descansar i ha de dormir per poder l'endemà gaudir també. Parlem dels menjadors escolars, parlem una mica també els hàbits d'alimentació, perquè un dels problemes que moltes vegades s'expliquen és d'aquests problemes de progressiva obesitat que pateixen els infants, i que això té molt a veure amb els hàbits que tenen a casa, suposo, no, sí. No tant amb els hàbits que hi ha dins els menjadors, que segur que compleixen o haurien de complir amb els mínims alimentaris que s'exigeixen, no? Això també és difícil perquè a l'estiu també fem, vaja, més bajanades amb el menjar, no? Sí, és veritat que és difícil, però jo també vull dir d'alguna manera, sense jutjar ni res, però que no només costa ara, al setembre, el tema dels hàbits saludables pel que fa al menjar, no? Sinó que és durant tot el curs escolar, que evidentment ara tenim una miqueta l'excusa aquesta, doncs, que hi han hagut gelats, galetes, xocolata, i que és normal, no? Perquè per això està una miqueta també l'estiu. Però és que durant tot el curs escolar, quan tu obres la carmanyola d'un infant, moltes vegades el que trobes és, doncs... entrepà de nocilla. Per exemple, i complementat, per si no hi ha suficient, amb un suc o un cacaulat, no? Que és totalment innecessari, perquè si ens volem hidratar ja hi ha aigua, no? Que en tenim a l'abast. O sigui, no és necessari ni cap tipus de refresc, com si diguéssim, o líquids, amb aquesta quantitat de sucre. O sigui, que sí que els esmorzars és una cosa que encara costa. Abans d'acabar, una qüestió que ja fa molt temps que està a debat dins de l'educació, que és el tema de l'ús dels mòbils a les escoles. Salut es planteja utilitzar o prohibir l'ús d'aquest telèfon mòbil a les aules. De fet, hi ha molts centres que ja ho tenen per sistema, no? Que ja no permeten aquest ús del mòbil, mentre que hi ha doncs, altres pedagogs o experts que el que creuen és que el que s'ha de fer és aprofitar aquesta nova tecnologia que ja està instaurada a les nostres vides perquè tingui un ús pedagògic, que segurament pot tenir un ús pedagògic i alhora és una distracció. Per tant, per això és tan difícil trobar un terme mig. No? Però no sé si tu ens pots donar una opinió sobre això que es planteja Educació i Salut de reduir o d'eliminar els mòbils a les aules. És que els mòbils ja els tenen. Això passa més amb els adolescents, no? A partir doncs, potser de o preadolescents de 5è, 6è de primària. O sigui, els mòbils ells ja els tenen en el seu dia a dia. Per tant, si tenim la sort d'estar un moment doncs, a l'escola sense mòbils, doncs 4, 6 hores sense mòbils, aprofitem-ho també. Potser al principi sí que ho aprofitàvem molt com un recurs, com tu deies, no? Però ara que està tan integrat en el nostre dia a dia, doncs potser no és necessari que l'escola tiri també d'aquest recurs, no? Perquè molts estudiants doncs, de Catalunya tenen ordinador. Per tant, no és necessari també que tinguin un telèfon mòbil a l'aula. Evidentment que cada escola, quan ho planteja i ho posa sobre la taula, té els seus fonaments teòrics i, evidentment, no hi ha res a dir, eh? Però sí que és veritat que jo trobo que no és necessari utilitzar el mòbil i si s'utilitza, doncs que sigui doncs, una eina educativa en algun moment puntual, però no tota l'estona, perquè si estem intentant no marxar d'aquesta addicció de les pantalles, sobretot doncs, una pantalla tan petita, doncs potser no és necessari tampoc a l'escola. Noelia Pastor, moltes gràcies. La Noelia té un Instagram, per exemple, no? Sí. On, que es diu Calaix de Mestres. Sí. I no sé si vols dir alguna cosa més. Doncs és que allà doncs, comparteixo una mica doncs, el que penso. És com, jo sempre dic que és com un altaveu no? del que jo penso, de la meva mirada cap a l'educació i cap a l'infant. I doncs és que comparteixo el que sento, el que penso i el que faig doncs, en el dia a dia a l'aula. Noelia, gràcies Moltes per venir gràcies. Fins aquí. Bé, i ara parlem d'un tema que, vaja, que és un tema infantil, un tema que no té res a veure amb els nens, perquè parlem de l'auge que torna a tenir aquest crim de la Guàrdia Urbana, aquest cas de la Guàrdia Urbana,
Mira-la, estic aquí com si estigués a casa seva. La Gemma Linyan, periodista que molts coneixeu de Badalona, perquè ja algunes de les seves primeres passes, més enllà de Ràdio Tiana, les va fer a Badalona Comunicació i a Ràdio Ciutat de Badalona, amb aquell programa que es deia BDN, experta en successos, i també l'he vist en alguns documentals, per exemple, vèiem a La Sexta, parlant d'aquest crim de la Guàrdia Urbana, que sembla que ha tornat a estar en primera línia arran d'aquests dos productes de Netflix. Un és El cuerpo en llamas, aquesta ficció, que han reiterat molt que és una ficció, i després aquest documental Les tintes de Rosa Peral sobre aquest cas. Un cas que té alguna relació amb la nostra ciutat, per exemple, perquè un dels inculpats, Albert López, és un guàrdia urbà que era de Barcelona, però que vivia, o que viu, bé, ara no, perquè ara està a presó, no? Vivia a Badalona, i de fet, alguns dels episodis o dels moments que explicava la sèrie Crims passaven a la nostra ciutat. Gemma Linyan, què tal? Doncs estic sense veu. Bona tarda. Per això t'ho he posat fàcil. Però gràcies per convidar-me, però em sap molt de greu que avui estigui en plan Miquel López. Però... Sí. També és veritat que estàs en plan Miquel López perquè hi ha hagut festa a Tiana. Sí, però no diràs que és d'esgotament, però això és una mica de festa. No, no, és de... D'esgotament. El cansament se'm posa al coll, ja ho sabeu. Se'm posa al coll i em quedo sense veu. No em fa mal res, no tinc son, estic superbé, però no tinc veu. Doncs t'agraeixo que, malgrat tenir la veu així, hagis volgut venir fins aquí i veure aquest plató, que a més no havíem coincidit en aquest plató ara encara. Bé, escolta'm una mica, aquests dos productes, que no sé si has vist, El cuerpo en llamas i Les tintes de Rosa Peral, han tornat a posar en auge aquest cas. Primer de tot, què t'ha semblat la sèrie i el documental? Perquè hi ha hagut crítiques, no? A veure, la sèrie és ficció i tu pots agafar... és una crítica cinematogràfica, no?, pràcticament. Vull dir, el que no pots pretendre és plasmar un sumari judicial exactament com és el cas real en un cas de ficció. Perquè, clar, la sèrie és ficció, però basada en un cas real. Llavors, el sumari té punts més escabrosos o té punts de realitat que no donen per la ficció o que no donen pel cinema, i, per tant, tu has d'adaptar una mica, no? De fet, ja va anar d'un pèl, no?, que Rosa Peral també va intentar que no es pogués ni estrenar. I si us fixeu, en la ficció només hi ha una nena, quan ella en tenia dues, no? Són aquests petits canvis, però tampoc n'hi ha gaires més. Però bé, en tot cas, la ficció intenta estirar del que és més llampant per poder donar una mica de fil cinematogràfic. I el documental hauria de ser una peça més rigorosa, basada, sí, en la documentació del cas, però en aquest cas també hem d'entendre que és un documental de part, perquè es decanta com molt... dona molt la visió de Rosa Peral. En el seu moment, Crims, va fer tota la reconstrucció del cas en 4 capítols, i allà es basaven, bàsicament, en el sumari. La pregunta sembla òbvia, però tu que coneixes el cas, i potser hi ha molts espectadors que no el coneixen, què és el que ha fet d'aquest cas un cas tan llaminer pel fet de fer una ficció, pel 4 capítols de Crims? Què té aquest cas d'especial? Perquè jo crec que ho té tot, no? A veure, sexe i assassinats, o sigui, què més vols, no? O sigui, un triangle amorós pervers que després vas veient que no és un triangle, sinó que hi ha més, que hi ha més elements per allà al mig, i després l'assassinat i com s'arriba a aquest assassinat. Ara segurament no ens en recordarem, perquè ara tenim ja el cas molt fet. Tothom ja parla del cas com un estereotip, no? Però quan van anar sortint el cas i es van anar sabent les coses, era tot sorpresiu. O sigui, cada detall que sortia del cas era més rocambolesc. Això també va fer mitificar una mica, o realment el fa excepcional respecte a altres casos, i després que són policies. I ara ja se sap tot, que són dos policies de la Guàrdia Urbana de Barcelona. Són tres policies i que a més a més hi ha altres casos estranys entrellaçats, i clar que ho fa tot molt sorpresiu. Ells es van inculpar un a l'altre de l'assassinat de Pedro Rodríguez, que era la parella de Rosa Peral. Tu dius que pràcticament ja ho tenim tot donat, en aquest cas, perquè ja coneixem tots els detalls, però ho coneixem tot al 100% o què queda per descobrir? Perquè en el judici es van inculpar un a l'altre, no? Es van inculpar l'un a l'altre. Sí, clar, hi ha les estratègies de defensa. O sigui, és un assassinat amb traïdoria. És que són 25 anys de presó. És que ningú vol anar a la presó.
i són les estratègies de defensa. Cadascú traça la seva, com que no hi va haver acord i com que no es van posar d'acord i com que és una història d'amor i desamor i de despit, fins i tot, al final aquí és salve-se quien pueda una miqueta. No? I les paraules apunten per això que ella era la inductora, o no? Sí, sí. Sí. Sí, és que el sumari apunta a això, no? I com ella, la seva personalitat, que si vols en parlem després un moment, no? Acaba abduint, seduint a tot el mascle que té al voltant fins al punt d'arribar a matar per ella, no? També crec que depèn quins perfils de persona no arriben ni a aquest nivell de deixar-se seduir i ni molt menys de matar. O sigui, també estem condicionats una mica, no?, al perfil d'ells, o sigui que són unes persones ja una mica problemàtiques dins del cos perquè estan emmerdats en altres casos i ja tenen com aquesta predisposició de posar-se als merders. Deies que volies fer algun apunt sobre la personalitat de Rosa Peral, que és aquest que tu et sorprèn. Bé, apunt. El cas és que quan ens preguntem, o sigui, com pot ser, no?, que algú mati o que arribis a fer això per amor, no? Llavors és tot molt més senzill i complicat a la vegada. I alguns, tant magistrats com psicòlegs forenses, ho expliquen així, no? I diuen, el mal existeix. O sigui, el mal existeix. O sigui, hi ha persones dolentes, doncs perquè ho són i perquè tenen aquesta tendència. Després hi hauran els matisos o hi ha les connotacions dels seus entorns, dels seus contextos personals, de la seva, si estan malalts o no, perquè també s'al·lega molt sobre la salut mental, però el mal existeix, perquè si no existís, moltes de les coses que passen no passarien, i després, perquè sí, hi ha moltes coses que són inexplicables. I per tant, tu estàs dient que ella és dolenta. Jo estic dient que hi ha moltes coses d'aquest cas que són inexplicables per lo dolentes que arriben a ser i per lo perverses que arriben a ser. O sigui, jo quan estava seguint el cas i estava llegint, o sigui, abans de llegir el sumari, que anaves una mica estirant tot el que podies, o sigui, ens sorprenia tot, és que ens sorprenia tot del cas. I el dia de la reconstrucció dels fets, que sentis cops a la part de baix i que t'acaben dient, bueno, és que estan tallant el maniquí amb una destral, i dius, hòstia, van arribar a tallar el maniquí amb la destral, clar, no cabia el cotxe. O sigui, doncs ja no, estàs ja dins d'un context malaltís i de que ja t'és igual, i això només és una explicació, és que el mal existeix i et porta a fer doncs, aquestes coses. El paper d'Albert López, Albert, no?, li diuen, tu el pintaves una mica com un titella, una mica? Sí. Que es va deixar manipular? Una mica. Per què ho dius, però... amb aquest mig somriure? Bueno, perquè l'estic recordant, perquè hi vaig anar on vivia ell, aquí a Badalona. Quin barri, si no vols dir el carrer? Ai, no me'n recordo, és que jo soc fatal amb aquestes coses. Per cert, aquí dius Badalona, sí que tenim una imatge... I el gimnàs, també. El gimnàs, tenim una imatge del restaurant on tant... Mira, aquí ho veieu, el Taric, ho puc dir perquè es veu, és evident, eh? Albert López i Rosa Peral sopant, en aquest cas, al restaurant Taric de Badalona, però vaja, que venia molt habitualment perquè ja era d'aquí i era abans. Vivia molt a prop d'allà, ell. Ell vivia molt a prop d'allà. I el gimnàs estava molt a prop d'allà, també. Sí. I, bueno, tenia el seu entorn aquí. No, l'Albert López és un tio complicat, també. O sigui, estava fotut en uns merders bastant impressionants dins del cas de la Guàrdia Urbana, que es va acabar arxivant la mort del manter i la mort del captaire a Montjuïc, perquè no hi ha prou proves. Però no perquè sigui innocent o no, sinó perquè no es pot arribar a portar el cas fins al final. I hi ha masses casualitats, no? Llavors, és una persona violenta, això és evident, per les seves actuacions policials i per tots els casos que porta, per tots els seus casos que porta al darrere. I és un home molt enamorat. I despechado, és que li roben la dona. Si li passa el company despistat pel mig i se l'emporta. Quan ella estava casada, tenia dues filles, en principi, no? I ell tenien... És que és complicada. Les dues personalitats són molt... Sí, de novel·la, clar. Llavors dona per fer una sèrie.
L'Audiència de Barcelona ha ordenat embargar els possibles pagaments que puguin cobrar tant ell com ella per la sèrie i el documental. Sí. I ella, de fet, volia aturar aquesta sèrie. Sí. Tot i que potser ha cobrat per ella, potser que hagi cobrat. És que ells tenen una indemnització molt alta per pagar. Val? Llavors, si tu ara no tens els diners, qualsevol cosa que t'entra, doncs que això li passa a tothom que no paga Hisenda. O sigui, qualsevol entrada de diners que tens, en el moment que tens l'embargament, ja es deriva cap a on ha d'anar, no? I en aquest cas ells han de pagar una indemnització molt alta pels dos crims. Bueno, pel crim, perdó, però tots dos han de pagar pel crim, amb traïdoria. Per tant, és evident que qualsevol cosa que els hi entri se'ls requisa. Va amb la sentència, això. El fet que sigui un cas tan mediàtic pot tenir algun tipus de repercussió a partir d'ara? Tot i que la sentència ja és ferma, entenc, no? És ferma, està recorreguda i no es va acceptar i han de complir la pena a la presó i punt. Però què vols dir? El fet que s'hagi... Ja va ser un cas mediàtic des del primer moment, eh? Des del primer moment. O sigui, quan troben el cotxe en el pantà de Foix ja és estrany i ja és un cas de, ostres, un cotxe cremat, ja no és un mort... Com quan troben un mort dins una maleta, vull dir que no és un cas normal, no? No, em referia que, per exemple... Però clar, si som un policia, aquí ja és on s'embolica, ja agafa una altra dimensió, no? No ho deia perquè ella ara li han ofert la possibilitat de fer aquest documental que tu mateix deies, sí. Tu mateixa deies, i les crítiques així ho apunten, sí. Que és un documental doncs, segurament una mica sí. Parcial, no? I sí. Que no sé si el fet que sigui tan mediàtic pot fer que s'envelleixi, en ve alta, diguem, d'envellir la imatge de Rosa Peral. Bueno, és el que busca ella. Ella busca netejar la seva imatge. Però no només per la sèrie, o sigui, des del primer moment amb ella se la veu com una dona manipuladora i dolenta i molt promiscua, diguem-ho així. No? I a mesura que van sortint totes les notícies, i a mesura que va avançant tot el cas, i a mesura que ja s'arriba al judici, i al judici, doncs ella queda fatal, clar. I ella sempre buscant netejar la seva imatge. Intentant aturar la sèrie, doncs és això, i amb un documental explicant la seva versió, perquè ella, jo no sé si realment el que està passant és que ja es creu la seva pròpia mentida, no? La ment perversa que té. Mm-hmm. Gemma Linyan, periodista de Tiana, moltes gràcies per venir fins aquí. Només una cosa. Digue. Que això, que el debat està molt bé, eh? Però que aquest debat també hauria de... O que aquesta sèrie i el documental també hauria d'engegar un altre debat, eh? Que és el nivell dels cossos policials, de les policies locals. O sigui, els Mossos demanen un nivell, les policies locals en demanen un altre, tu pots arribar a ser policia local sense fer pràcticament cap examen, ets interí i després vas a l'escola de policia, però tu ja estàs exercint en un cos de policia local, sense pistola, però després vas a l'escola de policia, treu un curs i et donen la pistola i ja està, no? Llavors, ojo, perquè potser el debat hauria d'anar més per aquí, no? Qui tenim? No tothom és igual, a veure, només faltaria, són petites excepcions, però ostres, si l'excepció resulta que són tres agents de policia, perquè el Pedro Rodríguez també la va liar, no era un sant. Tampoc era un sant, no? Ojo, potser el debat, que també nosaltres tenim tots, clar, crida molt, no?, el sexe, les drogues i el rock and roll, però clar, i l'altra part, jo crec que també... s'hauria d'obrir aquest debat i reflexionar una mica i potser ser més rigorosos o ser més exigents a l'hora de fer la selecció dels agents de les policies locals. Gemma Linyà, moltes gràcies per venir fins aquí. Avui tens coral? No canto. Ja. No cantes? Però cantaves, oi? Però fa molts anys d'això. Ah, molt a veure si cantarà, però no tens veu no, per cantar. No, tinc coral, no tinc res. Doncs vinga, descansa la veu. Gràcies. I felicitats per la festa que heu tingut a Tiana, que ho porta la Vico i tot. Ha anat molt bé, sí. I per cert, si parlem de seguretat... Molt bé la seguretat de Tiana. Un 10. Sí? Sí. Com es nota, que ets proper a l'alcalde, també, eh? No, vull dir que s'ha preparat el dispositiu. Mira, ara m'estan parlant tianencs que hi ha realització i m'han dit que sí, que efectivament, home, molt bé, la seguretat. Que fa dos anys al grup de la tele, tio, sí, que sí, van perseguir sí, sí, veritat, tota la poli, que van fotre el ridícul de la vida. És veritat, és veritat. Perdoneu-me, i no va haver ni un aldarull. Molt bé, doncs mira, si vols pots venir aquí a fer una secció sobre Tiana. T'agradaria? Bueno, si em pagues bé. No, pago el mateix que tens ara a la mà, un got d'aigua. Gràcies. Ara, no deixem del tot la part misteriosa de la realitat, tot i que ara, bé, algú ens dirà que no és una explicació tan científica com la que he tingut ara, que hi ha hagut un judici i que ha estat tot més que demostrat, però sí que
parlem d'episodis que molts hi donen molta credibilitat. Ens acompanyarà aquesta temporada la Marta Envit, que ja és divulgadora de la nostra ciutat. Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé, gràcies, Carlos. Ella ens acostarà a casos, diguem-ne, misteriosos, en aquest cas fantasmagòrics, podem dir. En aquest cas, viatgem, Marta, a Arenys de Mar. Exactament. Oi? Amb la figura d'algú que no té res a veure amb l'alcalde que vam tenir aquí, que era l'alcalde Xifré, del qual us parlàvem abans, crec, vaja, no sé si és en família, però es diu Josep Xifré, també, justament, que era un veí d'Arenys de Mar, sí, i que sembla ser que s'ha anat apareixent, diuen? Això diuen. I és que Josep Xifré i Casas va néixer a Arenys de Mar l'any 1777 i era d'una família, doncs, que el seu pare, diguéssim, era, doncs, un mariner que feia negocis, i en un moment determinat, doncs, mira, es va arruïnar completament i va deixar la família en una situació molt complicada. Què va passar? Que al final va morir i el seu fill va anar creixent i li va quedar com aquesta espineta dintre i va decidir, amb 21 anys, marxar a Cuba. Llavors va ser el que es diu un indià, no? Un indià. Sí. Allà va fer la major fortuna de tota Catalunya. Com la majoria d'indianos, que es van forrar. No? I tant, i tant. Llavors, això sempre té una cara i una creu, no? Té una part filantròpica, que volen, doncs, sempre que es vegi la part bona que han fet, però també tenen una part molt fosca. I ell es va enriquir, sobretot, amb esclaus. Amb esclaus. Com la majoria d'indians, també. Exacte. Però aquesta imatge d'en Josep Xifré i Casas la volen amagar una mica. Llavors, ell, quan es va fer gran, el que va fer és tornar a Barcelona, va fer un munt de coses, els porxos d'en Xifré, a Palau de Plalau, i després, a Arenys de Mar, va decidir construir un hospital per a gent necessitada. Sí, que és aquestes imatges que esteu veient en pantalla, que és aquest edifici, no? Exactament. Que és un hospital. Clar, imagineu que era un edifici molt gran per la població tan petita que era. Llavors, això era com un palau. Llavors, quan va morir, aquest edifici es va acabar a 1849. I es va obrir, i va haver-hi gent allà, tenia, doncs, lloc per 25 llits, un asil, és a dir, que es feia servir. Però ara comença el misteri. I és que una vegada que va morir el seu fill, ja no va tindre ganes de continuar amb aquesta part filantròpica del seu pare. Ell era molt més d'anar a París, a les festes. Llavors, el que va fer és, 5 anys després de la seva mort, va fer una capella i està enterrat Josep Xifré i Casas a aquest edifici d'Arenys de Mar. Llavors, des d'aleshores, diuen que el seu fantasma està allà. Ara, digue, ara, aquí el misteri. Misteri. És a dir, el fantasma del senyor Xifré s'apareix. Exacte. En aquest edifici. Sí, fins que no es torni a ser un hospital. Ah, perquè això va deixar de ser un hospital quan al fi no se'n va voler fer càrrec. Exacte. I, per tant, la llegenda diu que aquest senyor s'apareix perquè vol que torni a ser un hospital com la seva última voluntat. I d'això hi ha algun testimoni, diguem-ne? Ui, n'hi ha molts, però em va costar moltíssim arribar a aquests testimonis, eh? 3 mesos, fins que vaig arribar a un senyor que es diu Carles Rodríguez, i ell treballava per l'Ajuntament, era de manteniment, perquè ara l'edifici ha passat a ser de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Ell treballava en un túnel que comunica l'edifici Xifré, aquest gran, amb un més petit que era com un asil. Llavors, ell treballava, tenia una miqueta de por perquè hi havia aigua, humitat del mar que arriba allà, i ell estava canviant unes bombetes, i de sobte, amb l'oscuritat, perquè tenia una llanterna només. Sí, perquè això, Marta, que estàs veient tu allà en aquella pantalla, això és el passadís d'aquest hospital. Exacte. És una fotografia de com és el passadís, que és on estava aquest primer testimoni, el Carlos. Sí, totes les fotografies que estem veient són reals, moltes són fetes per mi i altres són de l'Arxiu Històric d'Arenys, i ell estava justament en aquest punt on estem veient ara. Sí. I ell estava allà. Canviant una bombeta, deies. Sí, unes bombetes perquè es feia una visita. Aquests s'utilitzaven també com a búnquers per la Guerra Civil. Llavors, de sobte, ell va poder veure una figura. Primer li va veure els peus, perquè estava com ajupit allà, i de sobte va començar a fixar-se i tenia com
com una vestimenta una miqueta antiga. Oh. Saps què li va semblar? Que havia sortit d'un museu, aquest home. I li va preguntar. És a dir, va parlar amb l'aparició. Sí, li va dir, hola, no sap que vostè no està, no pot estar aquí? I clar, ningú li va contestar. Ell va continuar a l'oceu i li va tornar, escolti, que aquí no pot estar. I en aquest precís moment, jo crec que se li va encendre una bombeta i va dir, això no és normal. Aquest home sembla vestit de museu, no té les sabates ni tacades. Llavors va decidir deixar tots amb molt de compte per no electrocutar-se i quan va aixecar la mirada aquesta aparició... Havia desaparegut. Clar, ell corrents va anar fins a la porta on havia entrat de l'asil, va preguntar a les infermeres si havien vist una persona d'aquestes característiques. I òbviament no, clar, perquè si no seria una aparició fantasmal. Exactament. Llavors, des de llavors, són molts els testimonis que diuen que no han vist el senyor Xifré, perquè, clar, aquí l'important d'aquesta història és que després el van convidar a Ràdio Arenys, allà li van ensenyar una fotografia en blanc i negre, molt antiga, i la sorpresa va ser quan li van ensenyar. Ell va reconèixer en aquesta fotografia, que crec que la tenim, amb en Josep Xifré i Casas. És a dir, que van conèixer la identitat d'aquest fantasma. Clar, perquè ell sabia que havia vist algú, però no sabia qui era. No? Exacte. Fins que li ensenyen aquesta fotografia i diu, ah, no, no, aquest és el que vaig veure jo quan estava canviant la bombeta en el passadís. Clar. I lo estrany és que aquesta aparició va estar com 10 minutets allà. És a dir, que no és lo normal. Quan algú ve un espectre, un fantasma, alguna cosa, són microsegons, diguéssim, no 10 minuts allà amb aquesta presència davant seva, com si realment l'estigués mirant què estava fent. Semblava no respirar, semblava que estava com levitant, vull dir, era una situació que li va quedar molt marcada. També hi ha un altre testimoni, si no m'equivoco, de l'Eva. Sí, l'Eva. L'Eva és una administrativa perquè avui tothom pot anar a l'edifici Xifré a fer qüestions. Jo m'ho pensaria, però bueno, la qüestió és que l'Eva treballa a la primera planta, que són tots oficines de l'Ajuntament, i ella té doncs, el costum d'entrar a la primera a treballar. Llavors té clau d'en Xifré, és una porta molt gran, no? Llavors, un dia a les 7:30 del matí, dos quarts de vuit, el que fa és obrir la porta i en el moment que obre la porta el que sent és un remors, unes veus molt estranyes que envolten tot el hall de l'entrada d'en Xifré. Ella s'espanta de seguida i, a més, sent una pudor com a clariescència que diem nosaltres en parapsicologia, que són pudors que ja poden ser tan bones com dolentes. Però pudor què vol dir? Què fa pudor? És a dir, un pudor que no sabem d'on venen. És a dir, una olor estranya que sempre envolta quan hi ha aquest tipus d'aparició. Sí, en aquest àmbit no era una pudor bona, una olor bona, sinó era tot el contrari. El que ella tampoc sabia definir quin olor era. Llavors va tancar la porta corrents, la policia local d'Arenys està al costadet del Xifré, i va anar corrents, va vindre la policia, va entrar, va inspeccionar l'edifici. I no van trobar res, òbviament. No, llavors, després, quan van tornar a obrir la porta, aquest remolc ja no feia pudor i no s'escoltava res, no? Però és molt típic que les llums s'apaguen i s'encenen soles a les 3 o a les 4 de matinada. I això passa avui en dia, encara? Mira, veieu l'edifici, sí. Que està dins d'aquest edifici Xifré, que ara entenc que és un edifici municipal, ara. Exacte. I encara hi ha llegendes al voltant d'aquest edifici. Sí, sí. A més, fins poc hi havia un centre d'autisme. I, clar, la noia sempre deia, jo tinc molta por, però jo tan quan sucia, a més penso que a mi no està enfadat, perquè com jo faig coses bones per la gent, però és molt comú que encara em surt gent, després de tant de temps, surt gent que encara viuen coses, com veuen ombres passar, altres hores de la matinada, sobretot aquestes llums que s'encenen soles, s'apaguen soles, la dona de la neteja, pobra, es troba portes obertes... Va de cobrar molt bé aquesta senyora. Ui! O senyor. Ui. Sí, perquè, clar, jo no faria aquesta feina no. Ni de conya. Eh? En tot cas, el senyor Xifré, en el fons, l'únic que vol, segons expliques tu, és que allò torni a ser un hospital. Exacte. Per tant, si volen els veïns d'Arenys que s'acabin les aparicions, els que li facin cas. No? Doncs hauria. És el que hauria. I saps el curiós de tot? Que digue'm. Tot el que intenten posar allà... Surt malament. Surt malament.
i han tingut que traslladar-se. Això vol dir que a Badalona tenim molts fantasmes, perquè aquí també, segons què, no surt mai bé. Marta Envit, moltes gràcies per venir fins aquí. Ens la retrobem el mes que ve. I tant. En tot cas, algunes d'aquestes històries, la Marta les té publicades en un llibre, oi? Sí, Viaje al Centro del Misterio. Viaje al Centro del Misterio. Viaje al Centro del Misterio, escrit junt al José Luis Hermida, que és un col·laborador també de Cuarto Milenio, i aquest cas també el vam investigar. Que això serà un altre capítol, que també ens van passar moltes coses aquella nit que vam investigar amb la tele, i en aquest llibre recollim el cas Xifré i molts altres de tot tipus. Sí, alguns propers, oi? A nosaltres, a Badalona. Sí, i tant. Doncs Marta, moltes gràcies. Gràcies. Ara fem una petita pausa i a la tornada venen les Lolines, ja ho sabeu, la Maria i la Lola, que avui ens porten una convidada. Serà després de la pausa. Què ha passat esportivament a Badalona durant el cap de setmana? Cada dilluns, l'Esport a Terra, Televisió de Badalona. La setmana. Tot el que ha passat a Badalona, resumit en 60 minuts. Aquesta temporada volien seguir comptant amb les amigues de l'Olin Café, i que són les Lolines, conegudes popularment, i els hi vam dir, mira, directament, com teniu tanta fama en aquesta ciutat, per què no feu un espai, un cop al mes, en què vosaltres feu el que vulgueu i convideu a la persona que vulgueu? I així va ser. Llavors aquí tenim aquí a la Maria i a la Lola. Què tal? Bé. Com esteu? Bé. Bé? Sí, sí. Que ens heu portat una... Entenc els convidats i convidades que portareu gent que més freqüenta el vostre restaurant? Sí. Sí. Es que estoy un poco flipando, ¿no? ¿Qué te pasa ahora? No sé. Que te estás viendo en la pantalla. Que ya soy una estrella de Badalona, tú. Qué guay. Parece que sea la primera vez que viene. Estás mirándote en la pantalla. No me gusta el HD, me hace gorda, ¿eh? No, es lo más realista que... Oye, es cierto, oye. No, es... El HD es tal cual, ¿eh? Vale. Bé, en tot cas, avui a qui ens heu portat? Expliqueu-me què ha vingut. Avui he portat la Cristina Mauri. Cristina Mauri, sí. Coneguda actriu de doblatge, que per cert, en l'Instagram hem posat dobladora i hem escrit tothom dient-me no. Actriu de doblatge. I directora, també. I directora de doblatge. Sí, senyor. Sí? Sí. I per què ella, com aquest primer programa? Per què? Pues, doncs...
Pues una buena. Es que fue no, a ver, fue la primera persona que se le vino a la mente. La primera persona en la que pensé, o sea, que ya partiendo de esa base yo creo que es súper bonito porque la primera imagen que te viene es ella. No sé, y ya no solamente porque se dedica al doblaje, es porque para mí Cristina es una persona muy especial para mí. Ay, mira que plorar, no me escucha. Bé, anem a... Perquè com ja sé que venia la Cristina, dic, anem a veure una mica del que fa la Cristina Mauri com a actriu de doblatge, sobretot molt coneguda, com esteu llegint, per ser la veu del famós Xinxan de TV3. Anem a veure-ho. Mira, tinc una flor al cul! Culet, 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 culet! Hola, sóc la Cristina Mauri i sóc l'actriu que li posa veu al Xinxan. Oh! M'agradaria trobar-me aquella noia i ser capaç de dir-li alguna cosa. Li pots donar les gràcies perquè et va treure la brossa? No, li vull dir, quants fills vols tenir quan ens casem? No t'embalis! Pensa que si li deixes anar això de sobte, marxarà corrents, fill. No li he de dir tant de sobte. Bé, Cristina, que això té 20 anys, em deies? Sí, i més, potser, una miqueta més, 23, potser, entre 20, 23, sí. I, de fet, els Mauri, jo empiezo yo preguntando, como si no estuviera. Pues haces lo que te dé la gana, que esta es tu casa. Sí? Claro. Em deies que a casa teva teniu aquest sofà, també, no? Sí. Sí, el mateix. Esteu com a casa, doncs. Sí, senyor. Que dic que és una família d'actors i d'actrius de doblatge, no? Sí, una saga, una mica. Una saga, una saga. Sí, sí, sí. Bueno, la meva mare... L'Anna Maria, oi? L'Anna Maria... Bueno, aquí a Badalona la coneix tothom. Va fer teatre durant molts anys. I després es va dedicar al doblatge també i bueno, jo he seguit una mica, la meva germana també, la meva neboda també, hem anat seguint una mica els seus passos. Una pregunta, sí. Però tu lo tuviste claro desde pequeña que querías dedicarte específicamente al tema del doblaje o no? No, porque de pequeña no lo conocía. No era consciente. Lo que pasa es que sí que es verdad que de pequeñitas nosotras íbamos mucho al teatro con mi madre. Entonces yo tengo recuerdos de mi hermana y yo en el camerino, que entonces se oía la obra por los altavoces, sí, y mi hermana y yo como dos loros repitiendo la obra porque nos la sabíamos de memoria, mientras nos íbamos maquillando. Claro, es que nosotras claro, es que la lo hemos mamado. En primera persona, claro. Entonces yo creo que ahí ya había algo. ¿Pero hubo alguna cosa que deseabas hacer independientemente de ser actriz? Claro, yo creo que para mí igual se me ha quedado algo pendiente en este sentido de igual me habría gustado probar de hacer teatro, algo de televisión, pero esto del doblaje me llamó mucho la atención porque como soy muy tímida, lo bueno es que no te ven, ¿sabes? Entonces es una manera de interpretar, pero no te ven. No, però per això s'insisteix tant, o els actors i actrius insistiu tant en que sou actors i actrius de doblatge, perquè realment feu una tasca, no sé si igual o més difícil que sortir davant d'un escenari, perquè pràcticament heu de concentrar només en la veu l'actuació que està fent l'actor, i això és molt difícil. De fet, quan els que treballem o treballàvem a la ràdio ens fan fer veu per un anunci que has d'interpretar una mica, ho passem fatal perquè, clar, no som actors. Sabem posar veu, però no sabem interpretar un paper. Sí, sí, clar, tu has de transmetre tot el que estan transmetent a la pel·lícula o a la sèrie, només amb la veu. Aleshores, clar, és complicat, sí. I, evidentment, s'ha de tenir alguna cosa, perquè després hi ha el tema de la tècnica, que tu la pots treballar i s'adquireix, però si no hi ha una base, no? Vull dir, sí que hi ha molta gent que fa doblatge, però, bueno, actors... Ser actor o ser actriu, és a dir, bon actor, ser bon actriu, però a més tenir una tècnica que has de desenvolupar. Sí, sí, sí. Esa es una de las preguntas que nosotras te queríamos hacer, porque ella también es profesora de la Escuela de Doblaje de Barcelona, porque nosotros... Ah, això no ho sabia, jo. Claro. I ha tocat una mica totes les... Passa que estamos aquí. I entonces una de las preguntas era si cualquiera podía dedicarse al doblaje, si se podía educar la voz, o si tenías que tener ya un talento natural, ¿no? O sea, una voz ya preparada para... Claro, más que la voz, porque al final en una película se necesitan mucho tipo de voces diferentes. Muchos registros. Pero sí que tiene que haber algo. Claro. Talento tiene que haber. Claro. Que luego vas perfeccionando cosas. Claro. Pero tiene que haber algo. Algo... que dices tú, hay alumnos que los oyes y dices, vale, este tiene algo. Y otra pregunta, que se me va. No, no, tú mandas, no, que si no se me va. Tú mandas. Una pregunta, que lo hemos hablado las dos porque esto es consensuado.
yo ya te reconozco en muchos de tus personajes, porque ya te conozco y he visto muchos. Que pero per cert, esteu veient alguns cuando, dels personatges que ha doblat, cuando, la Cristina. ¿Quién decide que tú vas a hacer ese papel? ¿Hay un casting? ¿Hay un casting o hay un directores casting, que ya te buscan especialmente? ¿O hay un director que ya ha escogido que ese personaje lo vas a hacer tú porque se adapta a tu voz? Siempre hay algo que mana. Sois muchos. Siempre hay algo que mana. Somos muchos. Sí, sí. Usé. Sí, normalmente es el director, que es el que, bueno, se ve la película, se ve al actor, a la actriz y piensa, bueno, en cómo es el personaje, ¿no? Y en qué actor o actriz le puede dar ese perfil, ¿no? Claro. Y normalmente es el director el que te pone en el casting. Vale. Es verdad que a veces hay clientes que directamente quieren casting, o sea, quieren pues que hayan dos o tres voces y que las propone el director y entonces el cliente elige. Vale. Vale, quiere ajustar más el perfil del personaje. Sí, sí. Vale, vale. Pero bueno, la idea del personaje la tiene el director más que nadie, ¿no? Pues entonces, en el cuento propone, de la criada, o sea, la han clavado contigo porque... ¿Sí? Sí, tenemos que hablar del tema del cuento de la criada, porque justamente... Yo no cuando... sabía, el cuento de la criada también, ¿eh? Sí, sí. Hombre, la Osborne es ella, la Juno Osborne es ella. Ara sí que m'he quedat a quadres. Home, i clar. Jo m'he quedat amb el Xinxan, només. Ah, home, no, no, he fet moltes carinyo. Altres coses. Afortunadament. No, ja ho sé, que havies fet moltes altres coses. Ha fet la Chloe de Lucifer, també ha jugat los Juegos de l'Hambre, ha fet New Amsterdam, que és la doctora Sharp, ha fet molts papers, ha fet d'anime també, a part del Xinxan ha fet molts papers. Claro, és que passa és que els dobladors i dobladores feu una feina molt invisible. Bueno, això és el que comentava veritat, abans. Que sí que és veritat que a les plataformes ara, al final de tots els crèdits, sí, surten els dobladors i dobladores, però molta gent no sap qui hi ha darrere. Sí, o al cine també, actors. Però la gent tampoc s'espera, no?, a veure clar. Aquí... Vull dir, alguns, no sé, Constantino Romero, tothom el reconeixia, clar, no? Clar, però clar, més enllà d'això, sí. Els actors, que això no s'hi suporteu bé, perquè ja us va bé estar en segon pla, diguem-ne, o us a agradaria a tenir més reconeixement? Home, sempre està bé que et reconeguin i fa il·lusió quan algú et diu, ostres, que hi ha gent que et segueix, no? I sap molt bé la teva carrera, sap els papers que has fet, hi ha gent que et segueix, i això, home, fa il·lusió, la veritat és que sí, perquè veus que et valoren i valoren la teva feina. I això me gustaría recuperar el tema del cuento de la criada, porque recuerdo que cuando nos comentabas, cuando estabas haciendo las grabaciones y tal, cómo eso te impactaba tanto, porque el personaje era muy duro, las situaciones eran muy duras, y quiero que nos cuentes un poco, que comentes a la gente exactamente qué sensaciones, qué es lo que te pasa cuando es con un personaje tan fuerte. Claro, el que parlàvem una miqueta abans, no?, de posar-te en el personatge i sentir el que aquell actor o actriu està sentint en aquells moments interpretant, no?, l'actor original. T'has de creure molt el que estàs fent i has d'interioritzar moltíssim. Aleshores, perquè jo alguna vegada els he explicat a elles que concretament amb aquest paper jo he plorat moltes vegades treballant. Clar, perquè ho vius com si fossis tu, en el fons. Clar, clar, inclús he sortit amb atacs d'ansietat, amb una mica d'ansietat, perquè és un paper bueno, que ella pateix molt i la gent que l'hagi vist ja el coneix. No, és que pateix des de l'1 fins a l'últim, tota la sèrie patint. És constant i aleshores tu saps que estàs fent bé la teva feina quan et passa això. Dius, he arribat a on volia arribar i a on havia d'arribar, no? A patir com estava patint aquell actor, aquella actriu que ja ha fet aquella gran feina. Que amb això pateixes, però alhora també és una gran satisfacció, no? Sí, home, clar. Com a actriu. Sí, sí, és a dir, he arribat, vamos, a lo más, no? Y entre las cosas que hizo, también durante la pandemia, Lola me estaba comentando que había dicho Audible. Bueno, no, el Audible... El Audible. Audible. Que... Audible. T'hem entès igual. No, però jo vaig estar escarbant i vaig veure que a l'època de la pandèmia hi havia una sèrie d'actors i tal que per fer una mica més lleuger hi havien fet les veus per la resistència, que fèieu poemes i tal, que jo no ho sabia perquè també en la pandèmia tot lo querías per tot, lo querías hacer todo, no? Però em va sorprendre i vaig veure un tros d'un poema, no sé si era un poema o un tros d'un... Si no recordo malament, és que vaig fer un parell de coses. Crec que una cosa era algo relacionat, un llibre... un audiollibre relacionat amb el cuento de la criada. Sí, sí. Sí, correcte. És que ara han tornat els audiollibres, eh? Sí, se'n fan moltíssim. Vull dir que s'han posat molt de moda. Sí, se'n fan molts. Jo n'he fet algun, però no és de les coses que em faig més. Ja. Pel que dèiem. Bueno, y hablando de pandemia, que tenemos una sorpresa de algo que hizo Cris en pandemia. Sí? Sí, sí, lo hizo para el Lolín. A ver, a ver. Anem a veure-ho. A ver, a ver.
No, no, oye. A mi no em mireu, que jo no sé res d'aquesta secció. No, m'ha fet molta il·lusió veure aquestes imatges, però... Sí, no, i a mi també, però he flipat un poco. Eso pasa porque es el primer programa que hacemos y no nos hemos puesto de acuerdo. Es que me he despistado, Mariano. Me he despistado. Deixa que m'expliqui perquè aquí, un moment, que aquí la cagem cada tarda, però aquesta cagada no ens la mengem nosaltres. Però a què us ha gustado? Precioso. Era boníssima. Lolina, ens havia passat alguna cosa que volíeu ensenyar a la Cristina i em diuen que això és el que heu passat. No és això el que volíeu ensenyar. Si jo esa foto no l'has vist en mi punyetera vida, com se la voy a passar, chico? Por arte de Birlo Birloque. Hombre, com han arribat fins aquí? Digo! És el que ens heu passat. Pues escolta'm, tiene que haber un alien en el teléfono, chico. ¿Quién es el que le ha enviado esto? Que no lo he enviado yo. Yo envié esto, pero era... Pues te equivocaste de archivo, hija. No, no, era, no, no se equivocó Mar de archivo. Anda, y tiene, y tiene Seigoya el tío. Hay que ver. Bueno, ha sido muy emotivo igual. Sí, ¿eh? Sí, sí, hombre, claro. Bueno, no, a ver, lo que queríamos comentar es que fue algo muy divertido, lo tenemos en el Instagram de Lolín. Ya que no pueden ver. Ahora se lo vamos a explicar. Lo tenemos en Instagram de Lolín, que fue en pandemia, sí. cuando empezamos a trabajar, la gente podía hacer, venía a buscar el takeaway o hacer delivery, pero lo podía comer en los restaurantes. Entonces, el Chavilite nos había venido a buscar el almogrote canario, el famoso almogrote canario, e hizo una broma en plan comiéndose un almogrote. Del almogrote al cielo, del no, Lolín. Sí, no, dicen, ay, sí. Ay, yo me acuerdo. Qué bobo, algo así, sí, ahora sí. Me he acordado. Sí, sí, ahora sí, y tú le pusiste la voz, sí, y entre todos hicimos un poco la broma. Y qué bonito hubiera sido. La que decía del almogrote al cielo. Con qué bonito hubiera sido verlo, ¿verdad? Sí. Ha bonito. Sí, sí. Bueno, no, está muy bonito. Está claro que... Pero no, bueno. Sí, sí, pero está claro que es una sección que da supervisar. El mar se debe estar descojonando vivo en el sofá. Bueno, i sort que almenys era la Cristina a la foto. Sí, perquè... no, la Rina té una altra i... No, de fet, hi ha hagut un moment que he pensat... ¿Quién son estas criaturas? Era yo de pequeñita. Claro. Es en blanco y negro, una es la Cris. No, perdón. Era yo con mi abuelo, mi primo. Bueno, es la prehistoria, quizás es Cris. Cualquier día emitimos aquí un vídeo porno, si no lo revisamos. No, oh, aquí puede pasar de todo. No. Ve, escúchame, ¿de acabar? Uy, se me ha hecho corto, ¿eh? Sí, a mí se me ha hecho larguísimo. Bueno, no para Cristina, sino por ellas, que son un peligro. Podem acabar... Cristina, tu pots acomiadar el programa fent de Xinxan? Sí. Sí? Podem intentar això? O sea, es que ahora calladas, ¿qué pasa? Venga. ¿Qué? No, se acaba así. Ah. Chinchan es ella, no yo. Ah, vale. ¿Sí? Claro. Sí. Pues el que jo vulgui? O... Sí, no sé, pots dir moltes gràcies per acompanyar-nos i ens veiem demà a les 6, o com tu vulguis. Val, no, primer, moltes gràcies per convidar-me, ha estat un honor. Només m'ha faltat ensenyar el culet, culet. Fins demà a les 6, adeu! Doncs Cristina i Mariana, moltes gràcies, adeu.